Molt bé, bona tarda, són les 7, comencem doncs el ple. I en primer lloc hi ha l'aprovació de l'esborrany de les actes anteriors. Alguna modificació en relació a les actes? No? Doncs la donem aprovada per unanimitat. I passaríem ja al punt número 3, que és la moció de rebuig a la pujada tarifària de l'ATM. Té la paraula el senyor Nicolás. Senyor. It's coming. Llegar i deixar el santo. Molt bé, doncs. Bé, bueno, suposo que teniu tots la moció sobre l'autoritat del transport. Aquí el que es tracta és de rebutjar l'augment que hi ha hagut, perquè el transport públic és un tema absolutament social en aquests moments i que un augment del 3% és un augment que va contra la idea social precisament del transport, perquè l'augment del cost de la vida ha estat del 0,3%. Aquí hi ha hagut mobilitzacions, hi ha hagut tota una sèrie de protestes dels usuaris i pensem que en aquest cas tenen raó, perquè precisament el transport públic ha d'ajudar a que la gent es pugui transportar, que tingui mobilitat, que es pugui traslladar d'un costat a l'altre, i l'augment aquest impedeix o perjudica el conjunt dels beneficiaris d'aquest servei. I per tant pensem que s'ha de finançar millor, que s'han de fer els esforços que s'hagin de fer, però si precisament hi ha una cosa que ha de tenir una vessant social, aquesta és el transport públic, i en aquest cas, en aquest augment, aquesta vessant social no s'ha contemplat. Moltes gràcies. Paraules en aquest punt. Molt bé. Senyora Díaz. Sí, gracias, señor alcalde. El Grupo del Partido Popular ya ha presentado en este pleno varias mociones en este sentido. Todos sabemos que el transporte público es uno de los principales ejes vertebradores de nuestro territorio, al unirnos con Barcelona y su área metropolitana. Desde luego que por todos es sabida la necesidad que justamente estos transportes han de ser de calidad y además ser capaces de responder a las necesidades de los ciudadanos, en este caso sus usuarios, que son los que lo utilizamos diariamente. Y también sabemos que este servicio tiene un coste y que todos como usuarios debemos contribuir a su financiamiento. Pero desde luego no de esta forma y menos tan abusiva. En los últimos años el coste de este servicio en el área metropolitana ha subido reiteradamente, tanto que desde el 2007 ha subido casi un 70%. Nunca se ha tenido, y más ahora, que no han tenido en cuenta la situación económica actual que padecemos. Los precios han subido de una manera desorbitada, tanto que la T10 ha sufrido un aumento de un 5,10%, el billete sencillo de un 7,5% y la T50-30 ha visto aumentado su tarifa en un 8,4%. Unos aumentos que no se corresponden con el IPC general marcado para este año y que, por lo tanto, difiere mucho de la realidad que viven muchas de las familias que utilizamos estos transportes. Por todo ello, el Grupo del Partido Popular votará a favor de esta moción. Gracias, señor alcalde. Molt bé, moltes gràcies, senyora Díaz. Senyor Lozano. Sí, bona tarda. Bé, que la pujada de preus en el transport provoqui indignació i protesta és ben normal, i que això doncs es faci palès en els usuaris que estan descontents d'haver de pagar més, doncs és perfectament comprensible. El que ens hem de preguntar, però, no és perquè estan indignats, sinó qui és el culpable d'aquesta pujada, que realment causa aquesta pujada. La senyora Díaz està comentant alguna cosa. Bé, ja té raó. El culpable és l'Estat espanyol, que no paga la part que li correspon. I no està dit de qualsevol manera, sinó números flagrants. Anem a comparar l'aportació que fan a l'autoritat del transport metropolità cada institució el 2010 i el 2013. Aportació de l'Estat espanyol, 200 milions el 2010, 94 milions el 2013, menys de la meitat. Generalitat de Catalunya, 278 milions el 2010, 277 milions el 2013, pràcticament la mateixa xifra. Ajuntament de Barcelona, 72 milions el 2010, 80 milions el 2013, aporta l'Ajuntament més que abans. I Àrea Metropolitana de Barcelona, 80 milions i 80 milions, exactament el mateix. És a dir,
La Generalitat, Ajuntament, Àrea Metropolitana aporten el mateix o més que abans. L'Estat espanyol aporta 105 milions menys. Per tant, el culpable que s'hagi de pujar els preus per quadrar números és la poca aportació de l'Estat espanyol. Que la prioritat que té a l'hora d'infraestructures, a l'hora de transports, mai és l'usuari català. Sempre són altres prioritats. Més matisos que s'han de fer en aquest sentit. Un cop, l'autoritat del transport metropolità ha hagut de repercutir aquesta pujada, molt a disgust seu, però és que si no, no sortien els números, i el que no es pot fer és tenir un forat enorme, any rere any, que al final s'haurà de pagar d'alguna manera o altra, on ha repercutit. Atenció, perquè la pujada de mitjana és del 3,5%, però la T més, la T trimestre i la T jove mantenen el seu preu actual. La pujada és només a les que tenen el viatge senzill i les targetes multiviatge T10 i T5030. És a dir, la pujada no és lineal. Es bonifica els usuaris més intensius al transport i es grava més els que l'agafen només esporàdicament. S'ha mantingut tota la política tarifària social integrada, que és el que utilitza el 21% dels usuaris. Recordem que significa que els menors de 13 anys van gratis, que hi ha bonificacions per a persones jubilades i discapacitats, que s'ha congelat des del 2008 l'abonament de menors de 25 anys, que els aturats tenen un 80% de descompte. Tot això s'ha mantingut. A més, la comparació amb altres ciutats europees ens demostra que el T2 de Barcelona és l'abonament de 10 viatges més econòmica comparat amb Madrid, París, Londres, Berlín, Brussel·les, Roma o Lisboa. I per últim, perquè hi ha molts arguments a favor, recordar que el servei s'està, a més, millorant. És a dir, es paga més car, però el servei s'està millorant any rere any. No es tanca les nits del cap de setmana. Es posen en marxa 100 línies de bus express. Es compren autobusos i metros nous, cosa que no és gens barata de fer. I les administracions, per tant, ens fan una col·laboració que amb un gran esforç, en cas de Generalitat, Ajuntament de Barcelona, Àrea Metropolitana, es manté respecte a anys enrere. Per tant, nosaltres votarem a favor de la moció, entrem en indignació de la gent, perquè al final molts usuaris s'han de pagar més i això és dolorós i més en èpoques de crisi, però el que hem de denunciar obertament és que si ha calgut fer aquesta pujada no és perquè sí, sinó que és perquè en aquest cas l'administració de l'Estat espanyol, en aquest cas el Ministeri d'Hisenda, ha reduït la seva aportació en un 110%. Moltes gràcies, senyor Lozano. Senyor Delgado. Gràcies, senyor alcalde. Buenas tardes. Lejos de las batallitas entre España versus Cataluña, a mí me gustaría decir que evidentemente hoy, como decía el señor Atienza, pues toca arriba del hombro y toca poner las cosas como es debido. Es decir, no se puede abusar de esta manera a nivel de transporte público, principalmente porque muchas son las familias que se tienen que desprender de su vehículo, el vehículo que tienen en su hogar, precisamente por lo caro que por lo que cuesta mantener un vehículo en su hogar, y tienen que depender del transporte público para llegar a sus puestos de trabajo. Con lo cual yo apoyaré esta moción. Muchas gracias, señora Salmero. Sí, com ja s'ha comentat en diverses vegades i jo crec que és un tema recurrent. Tots som molt conscients que el transport públic és deficitari, però crec que una de les coses que hem guanyat amb el debat és el fet de no discutir amb aquest foro ni amb cap altre dels que s'ha presentat mocions similars, com ara la Diputació o l'Àrea Metropolitana. En cap moment es discuteix quina és la utilitat del transport públic i quin és el seu paper realment com a servei a la població. Això és una cosa que queda fora de dubtes, tot i que, com deien, sabem que és un servei que és deficitari, és un servei que no cobreix la despesa que s'efectua. Sí que és cert que hi ha un intent de millorar el servei del transport públic, hi ha un intent de fer front a les demandes cada vegada més urgents per part de la població, demandes que per altra banda hem generat nosaltres mateixos, demandes que nosaltres mateixos, des de tots els partits polítics, hem d'alguna manera educat a la gent o els hem intentat traslladar aquesta bonança del transport públic. I per això considerem que hem d'expressar que és injust que es produeixin pujades del 5 al 10%, de l'ordre del 5 al 10%, com s'ha comentat ja, quan el nivell de vida és el que és. Si ens estiguéssim plantejant aquestes pujades en un altre moment, potser, evidentment, les trobaríem injustes, perquè el diner surt de la butxaca d'on surt, però també és cert que ens costaria menys assumir la necessitat de pagar aquest dèficit. En tot cas, el que sí que és evident és que creiem que és injust que l'equilibri financer del transport públic sempre es produeixi de la mateixa manera, que és la pujada de tarifes. I el que sí que faríem bé és intentar trobar un consens i posar-nos d'acord per intentar tirar endavant
alguna mena de sistema, que podria ser aquella famosa llei de finançament del transport públic, que afavoreixi d'alguna manera doncs, que el servei principal que nosaltres mateixos hem combregat a que utilitzin la majoria dels treballadors i la majoria dels ciutadans per moure's per les nostres ciutats, no els hi penalitzi constantment. Crec que hauríem de reflexionar i intentar acostar-nos realment per trobar la postura i per trobar el moment de com financem el nostre transport públic, ja que tots els partits combreguem en que és un servei necessari i tots creiem que és injust que el dèficit es pagui sempre de la mateixa manera, que és a través de la butxaca del ciutadà. Per això recolzarem la moció amb aquest emplaçament a establir el diàleg, que evidentment no s'ha de produir en aquest ple, però crec que fem bé en recolzar-lo. Molt bé, moltes gràcies, senyora Salmerón. No sé si es volen fer més intervencions en aquest punt. Tots d'acord, llavors. Només també recordar que al marge del debat entre institucions hi ha una altra qüestió, és que els ciutadans de l'àrea metropolitana amb el recàrrec de l'IBI també estem pagant el dèficit del transport públic. I això sovint amb els debats s'oblida, però hi ha una qüestió que només és la gent que agafa l'autobús amb les tarifes, sinó també tots estem pagant amb el recàrrec aquest dèficit i per tant és un tema urgent que s'ha de resoldre. Molt bé, passaríem doncs a la votació. Vots a favor de la proposta? Molt bé, poden baixar, entenc que s'aprova per unanimitat de tots els grups i per tant passaríem al punt quart, que és una moció de rebuig a la nova taxa per emissió i notificació d'informes d'estrangeria. Té la paraula la senyora Baixent, perdó. Bé, bona tarda. Aquesta moció porta per títol moció de rebuig a la nova taxa per l'emissió i notificació d'informes d'estrangeria del Departament de Benestar i Família de la Generalitat. Què vol dir? La Generalitat ens imposa el pagament d'una taxa per als informes d'estrangeria que ha entrat en vigor a partir d'aquest mes de febrer per als usuaris que demanen un informe d'aquest tipus. Textualment ens diuen en la instrucció als ajuntaments cal acreditar el pagament de la taxa en el moment en què la persona interessada presenta la sol·licitud d'informe i com a condició prèvia per admetre-la a tràmit. L'equip de govern de l'Ajuntament pensem que no és just que la Generalitat cobri per adelantat per una feina que hem de realitzar els serveis socials de l'Ajuntament, que som els responsables de realitzar els informes per al reagrupament familiar i per l'arreglament social. Aquest Ajuntament mai ha cobrat per fer aquests informes i no ens sembla de rebut que sigui una altra administració la que ens obligui a l'Ajuntament i obligui al ciutadà a pagar-la i la que ingressi els diners. Tampoc estem d'acord en que aquesta taxa sigui lineal i no tingui en compte la situació econòmica de la persona i que el resultat final pugui ser denegat. Moltes gràcies, senyora Baixent. Paraules en aquest punt? Molt bé. Senyora Díez. Gràcies, senyor alcalde. El grup del Partit Popular votarà a favor d'aquesta moción y votaremos a favor porque estamos totalmente a favor, o sea, perdón, estamos totalmente en contra de las 30 nuevas tasas que la Generalitat se ha sacado de la manga. Muchas gracias. Moltes gràcies, senyor Lozano. Bé, en primer lloc, deixar clar, perquè el títol pot prestar-se, tot i que és molt llarg, una mica d'equívoc, que el fons de la qüestió no rau en si es posa una taxa pels immigrants o no immigrants. No es tracta ni de perjudicar, com no es tracta ni de favorir les persones que són d'un altre país i volen fer els seus papers aquí. El quid de la qüestió està en la teòrica doble imposició que té aquest fet. És a dir, no es discuteix que existeixi una taxa per pagar aquesta despesa, pel que sembla, sinó el fet que els ajuntaments tenen la potestat d'allà posar aquesta taxa i ara la Generalitat també ha gravat aquest fet. La discussió seria més més fiscal i jurídica que una altra cosa. Realment, qui té la competència de fer aquesta tasca és la Generalitat i la deleguen als ajuntaments perquè tenen més proximitat al ciutadà, en un altre punt comentarem això, i per tant ho deleguen als ajuntaments que poden fer una bona part de la feina la fan els ajuntaments. Però és cert que la potestat de regular-la, en definitiva, és de la Generalitat. La Generalitat, pels problemes financers, que la senyora Díez i el Partit Popular no més oblidem, ha hagut d'inventar una sèrie de taxes noves, taxes petites, perquè la seva capacitat normativa només permet regular impostos i taxes petits, i el que ha de fer és una cosa que està prevista en qualsevol institució. Els serveis que presta l'administració, cobrar-los. Aquí l'administració, sigui Ajuntament de Generalitat, presta un servei al ciutadà i, efectivament, doncs, aquest servei s'ha de cobrar. Estem parlant d'una taxa que va entre 20 i 35 euros. No estem parlant d'una taxa que sigui desorbitada o que pugui fer que la gent deixi de fer els tràmits per aquest motiu. Estem parlant d'una tasca que fa l'administració, cobrar-la.
És interessant el debat si el cas de que l'Ajuntament hagués posat ja una taxa en aquest sentit, la Generalitat té que posar la mateixa. És interessant el debat això. Caldria posar d'acord les altres administracions i veure doncs, a qui correspon o si s'ha de revertir, etc. Igualment, el cas de Viladecans és que no s'està cobrant la taxa, per tant, aquí sí que no és tan absurd que si s'ha de cobrar el servei es posi la taxa i es cobri. També es queixa la senyora Baixenc que sigui lineal. Com dic, per l'import que és, quan és una taxa de 20 euros, és bastant normal no entrar a fer valoracions que segons la renda de l'usuari es cobri més o menys. Si algú va demanar un servei de la biblioteca o de fer fotocòpies d'uns planos a l'Ajuntament, tampoc entren a mirar la seva renda. Es cobra la petita quantitat que correspongui i ja està. Per tant, volem deixar aquest tema. No estem parlant al final d'un tema d'estrangeria, estem parlant d'un tema de doble imposició, si aquesta taxa sembla correcta o no. Entenem que hi ha debat, en això estem bastant d'acord, però no vull dir que hi hagi confusió. En definitiva, el que es tracta és de si caldrà pagar aquests 20 o 35 euros. Hi ha algun punt que sí que dona la raó a la senyora Baixenc, com és el fet de que si al final la tramitació surt denegada, és cert que seria més lògic que es tornessin els diners, o bé, alternativament, que es pagués al final, quan la tramitació ha estat positiva, i per això, per aquests motius, com que entenem que sí que hi ha debat, tot i que no veiem tan clar com vostès que això estigui mal fet, optarem per l'abstenció. Bueno, moltes gràcies, senyor Lozano. Senyor Delgado. Gràcies, senyor alcalde. En principio, evidentemente estamos en contra de cualquier tipo de subida de tasa, evidentemente tasas nuevas, pero sí que me parece curioso el hecho de que justifiquen, cómo justifican ustedes el que no se están en contra de esa tasa, ¿no? Ustedes dicen que están en contra de esta tasa porque este colectivo está en peligro, tiene peligro, un grave peligro de la exclusión social, que sufre de encarecimiento general del coste de la vida, el incremento de los servicios básicos, como por ejemplo, transporte público, los suministros del hogar y sanidad y a sanidad. Y por eso les impide pagar esta tasa. Es que este perfil también lo cumplen muchos españoles, mucha gente de casa. ¿Y por qué no se pide que tampoco paguen otras tasas diferentes? Es decir, a ellos sí que creemos que a ellos no tienen que pagar estas tasas y nosotros sí que las tenemos que pagar. No sé cómo funciona esto. Yo votaré en contra. Muchas gracias, señor Delgado. Señora Navarro. Sí, buena tarde. Bé, òbviament el PSC presenta aquesta moció i evidentment troba injustíssima la implantació d'una nova taxa que hi ha moltes coses que ja s'han dit aquí, però que vull que quedi molt clar. L'Ajuntament de Viladecans fa la gran part d'aquest servei, si no el 80% del que significa el tràmit, però no cobra aquest tràmit. Llavors, és molt injust que la Generalitat, que fa una petita part, decideixi cobrar un tràmit que evidentment considerem injust. Injust per què? Perquè sí que és veritat que són temps molt difícils i que quan una família demana un informe d'arrelament segurament forma part del dibuix actual de l'estat del benestar que tots coneixem, que és no PIRMIs, no beques, no cobertura de salut universal, copagament en els medicaments, atur, pujada de subministraments, transport públic, que acabem d'aprovar també la moció per queixar-nos d'una pujada i un llarg etcètera que tothom coneix. No és moment de fer aquesta nova taxa perquè som conscients de que els tràmits administratius costen diners, però si aquest, que el feia l'Ajuntament ja i no cobrava, no costava diners, no cal inventar-se una taxa. Moltes gràcies. No sé si hi ha més. Senyora Baixent. Sí, a veure, 35 euros poden semblar molt o poc, però per persones que estan potser passant una situació de dificultat, sí que pot ser una quantitat a considerar. El que diu la moció és, en el segon acord, sol·licitar que sigui exempt la taxa a tothom i, en el seu defecte, almenys totes aquelles persones que des de serveis socials siguin ateses per realitzar aquests informes i es valori que la seva situació no permet fer-se càrrec de dita taxa. Una mica per contestar alguna de les intervencions que s'han dit aquí, aquesta seria la proposta. Aquelles persones que es determini que la seva situació no li permetria pagar aquesta taxa, doncs que es valori no cobrar-la. Per què portem aquest tema ara, senyor Delgado? Doncs perquè aquesta taxa ha aparegut nova fa unes setmanes. No estem debatent una altra taxa, estem debatent ara aquesta que s'ha implantat nova i que considerem, des del nostre punt de vista, que no és justa, igual que consideraríem altres taxes com la d'un euro per visita del metge, etcètera, etcètera. Per això pensem que és de rebut presentar-la i defensar que no estem d'acord. Moltes gràcies. No sé si hi ha més paraules, senyor Lozano. Sí, un parell de matisos. De fet, aquesta part de la senyora Baixenc, del punt segon, la segona part estaria totalment d'acord. Vull dir que quan parlava de trobar maneres com ara que si és denegada doncs es tornin els diners, també que si serveis socials heu d'intervenir perquè és una persona en situació especialment precària, sigui gratuïta, també ho compartiríem.
Senyor Navarro, bé, alguna cosa fa la Generalitat. Qui emet l'informe és la Generalitat. L'Ajuntament fa molta de la tasca, fins i tot posa les oficines, podríem dir, però al final estem parlant d'un informe, d'un certificat que fa la Generalitat. Per això, qui correspon en principi recaudar-ho és la Generalitat. Sense altres matisos, però vaja, que és un tràmit que correspon a la Conselleria de Benestar i Família i per això la Generalitat ho ha regulat. I per últim, senyor Delgado, dir-li que, bueno, que ha caigut en el que tots estem dient que faríem. És a dir, aquí no estem parlant d'una taxa que penalitzi els immigrants, com no ho fa cap norma, igual que no es fa mai cap norma que beneficiï els immigrants. Però és que vostè tot ho converteix en aquest debat. És a dir, aquesta norma es tracta d'un tema de doble imposició. No es tracta d'un tema d'immigrants. Vostè, de la doble imposició, no ho ha entès o no ha volgut entendre i ja ha fet veure que el tema anava per on no anava. No, i això que, miri, que vostè, segons això, suposo que la moció, suposo que la taxa a vostè li agrada, perquè segons com interpreta, penalitza els immigrants. Doncs no, no ens contamini els debats. És una qüestió d'economia. No vulgui parlejar temes d'immigració o no immigració. És una qüestió d'economia que pot estar d'acord o no d'acord. Però no faci intervencions que porten confusions i que després vagin escampant pel carrer que hi ha tractes diferenciats. Era Navarro. Sí, gràcies, senyor alcalde. Molt breument, és que els detalls jo penso que sí són importants perquè el municipi recull la sol·licitud. Fa la gestió necessària, fa la visita al domicili, fa l'informe, es desplaça, si cal anar dues vegades, va dues vegades, fa l'entrevista a la família, envia a la Generalitat un document i la Generalitat valida aquell document, senyor. Aquests són els detalls. Evidentment, la gestió està feta per l'Ajuntament en un 90%. Molt bé, moltes gràcies. Jo crec que està clar, jo crec que hem d'estar d'acord amb el senyor Lozano. És una qüestió econòmica. L'Ajuntament fa la feina i la Generalitat posa la tassa. És així. Molt bé, doncs passem a votació. Vots a favor de la proposta? Molt bé, poden baixar. Vots en contra? Molt bé. Abstencions? Molt bé, doncs queda aprovada la proposta. Bé, gràcies. Parlo en nom, en principi, de les famílies de l'Escola Mediterrània, que a més avui ens acompanyen, i dels seus representants de l'AMPA de l'Escola Mediterrània, però també en nom de tots els grups que composen aquest ple, en nombre dels regidors no escrits que també composen aquest ple, i de grups polítics que no tenen representació enguany en aquest ple, però que sí que van participar d'una reunió on es va decidir aquesta moció conjunta. I nombraré a tots perquè tothom es senti representat i parlo del PSC, d'Iniciativa EUA, del PP, de Convergència i Unió, Plataforma per Catalunya, dels regidors no escrits, d'Esquerra Republicana i de Ciutadans. Tots aquests grups polítics i les famílies de l'Escola Mediterrània fan pinya en aquest cas i elaboren un redactat que demana la consolidació d'una escola, de l'Escola Mediterrània. Dins d'un mapa educatiu, com el nom de la moció indicava, estable. Per què? Perquè tant centres de primària com de secundària a Viladecans són necessaris i pensem que és important doncs, que aquest mapa es consolidi. La ciutat de Viladecans és una ciutat molt jove i això indica que totes les línies de P3 són necessàries actualment i que és molt important un matís que no moltes vegades es té en compte i és que si deixem les ràtios com recomana o marca la LEC a 23 nens per aula, doncs sempre seran necessàries aquestes línies de P3 a la nostra ciutat. L'estabilitat dels centres educatius és molt bàsica. Per què? Per garantir els projectes de continuïtat dels centres, però també perquè els últims anys hem patit un neguit continu de les famílies i de la ciutat sencera, perquè moltes vegades hi han dits que han apuntat doncs, a una escola o una altra de Viladecans, a situacions de risc o de posar en dubte doncs, la necessitat d'alguna escola a Viladecans, i pensem que aquesta forma de treballar no és l'adequada per garantir el que tots perseguim i que hem parlat moltes vegades en aquest ple, que és assolir aquell èxit escolar i que treballem cadascú des del nostre punt de vista per aquest mateix objectiu. Amb aquesta moció volem expressar també una voluntat de treballar de manera conjunta, que penso que és una de les parts més importants que té aquesta moció. I no només a la ciutat de Viladecans, sinó traslladar aquesta unitat o aquesta manera de col·laboració als grups parlamentaris al Parlament de Catalunya, que en definitiva és on s'ha de decidir aquestes qüestions. I per fer un breu resum del que aporta aquest redactat, explicaria que estem disposats a lluitar per la construcció de l'Escola Mediterrània, estem disposats a lluitar per no prescindir mai d'escoles ni d'instituts a la nostra ciutat,
Estem disposats a lluitar de manera conjunta perquè mestres i professors tinguin prou eines per desenvolupar la seva feina, d'atendre la diversitat que es troben cada dia i, sobretot, doncs, a garantir aquella unió que hi ha entre concertada i pública en drets i deures i en les obligacions. I també vull aprofitar que tinc la paraula per explicar o reconèixer l'esforç que ha fet per trobar línies comunes la Delegació Territorial del Baix Llobregat, que representa la Generalitat en el territori i que sempre ha intentat estar al nostre costat per garantir, doncs, aquest mapa, al qual, doncs, entre tots avui demanarem a la Generalitat, al Departament, doncs, que ho tingui en compte i que sigui la nostra línia de treball. Molt bé, moltes gràcies. Paraules en aquest punt. Senyor Padilla. Sí, bé, des del nostre grup polític, des del Partit Popular de Catalunya, donem suport a aquesta moció, així com farem tot el que estigui a la nostra abast per defensar la línia de P3 allà on calgui, tant aquí com al Parlament de Catalunya. El que no entenem molt bé és aquestes decisions i per on van aquests números, ja que actualment la línia de P3 que es vol tancar té com a fixos, com a nens que tenen germans ja a nivells superiors, 14, amb el qual només farien falta 9 d'externs per arribar al mínim rati de 23. No entenem com en tot Viladecans no es poden sumar 9 nens, quan segur que en altres escoles les línies, o sigui, les classes pujaran d'aquests 23. No entenem com es fa això. I menys entenem aquest tema quan l'any que ve hi haurà 19 nens fixos. O sigui, 19 nens que tenen els seus germans allà. Amb el qual el que faltaria serien 4. Molt mal aniríem a Viladecans si no poguéssim sumar aquests 4. O sigui, per números no entenem com es vol tancar aquesta escola. Per això mateix apoyarem sempre que es mantingui obert. Res més, gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Senyora Lligades. Sí, bona tarda. Primer de tot, un petit aclariment, i és que Convergència i Unió va faltar a la reunió amb les famílies per un petit malentès en la convocatòria, res més, però que en qualsevol moment hem estat en contacte amb la família, amb les famílies i sabien del nostre suport. No es tanca l'escola, el que es tanca és la línia. La resta d'alumnes de l'escola tenen la seva formació garantida i el motiu del tancament d'aquesta línia de P3 són motius demogràfics, és a dir, Viladecans necessita a curt, mig termini més places de secundària que de primària, res més, és una adaptació, però no es tanca l'escola. En qualsevol cas, Convergència i Unió dona suport a les famílies, defensa que es mantingui aquesta línia de P3 i en cas de que no sigui possible, doncs, sobretot que els nens puguin anar a les escoles on les famílies vulguin i que els seus germans també puguin anar junts per tal que no sigui un problema per les famílies. Però Convergència defensa aquesta línia de P3. Moltes gràcies, senyora Lligada. Senyor Delgado. Gracias, señor alcalde. Bueno, yo entiendo que, por lo que va a decir la señora Lligadas, que es un tema por un tema demográfico, yo creo que incluso así debería de persistir, deberíamos insistir en que no se puede cerrar esta línea P3 y evidentemente nosotros apoyaremos la moción. Muchas gracias. Señora... Sí, bé, nosaltres manifestem en el mateix sentit que anteriorment s'ha pronunciat tothom. De fet, la continuïtat del P3 és el que garanteix la continuïtat de l'escola, perquè l'escola és una línia que comença a P3 i acaba doncs, quan acaba l'ensenyament primari. En tot cas, hem de, sobretot, garantir la qualitat pedagògica de l'ensenyament i aquí jo crec que hi ha una força important perquè té tota la solidaritat del conjunt de les forces polítiques d'aquest Ajuntament, una solidaritat no només municipal, sinó també parlamentària i el que calgui per aconseguir que no es tanqui en el futur qualsevol escola no només de la Mediterrània, sinó qualsevol escola de Viladecans. Creiem que aquesta continuïtat està garantida, però l'hem de garantir al màxim des de P3. I amb això estem com a equip de govern i com a partit polític i com a coalició
absolutament a favor d'ajudar amb tot el que sigui, tot el que necessiten els pares per continuar aquest P3 endavant. Bueno, moltes gràcies, no sé si hi ha més paraules. A continuació tenim també una intervenció ciutadana, en aquest cas de l'AMPA de l'escola, i parlarà el senyor Marco. Marco Navarro. Ara et faran arribar el micro, sí. Bona tarda. Bona tarda, gràcies senyor alcalde. Sí. Bona tarda. En primera banda, agrair a tothom que ens doni l'oportunitat de poder avui parlar davant de tots vosaltres, de tots vostès, perdó. Vale, i a veure, jo volia comentar el tema de l'escola mediterrània. Efectivament no es tanca l'escola mediterrània perquè tanquin el P3, però si un arbre el tallen des de l'arrel, l'arbre es mou. Llavors, si no entra gent al P3, el col·legi poquet a poquet anirà morint. Perquè les pares també, com és normal, si no entren els germans petits, treuran els nens grans de l'escola. Llavors matarem l'escola entre tots. No és un tancament obert i declarat de la Generalitat o d'ensenyament del que sigui, és un tancament poquet a poquet i ocultat. Això sí que ho volia deixar clar. Llavors, una altra cosa. Ara, el divendres passat, van tenir una reunió els pares amb ensenyament i han ofert una possibilitat de no tancament encobert, que és fer una aula mixta de P3 i P4. Això, a veure, en una població com Viladecans, que no és una població, que és una ciutat, tindre una aula mixta de nens de diferents edats és una miqueta d'escola rural, de poble rural. I no, els pares que estem aquí representats no creiem que sigui la solució de mantenir l'escola juntar dos aules de diferents edats. A veure, nosaltres, els pares en general, tenim un patiment per al... Ai, estic una miqueta nerviós. Tenim un patiment per als nostres nens perquè no sapiguem com serà el futur. Estem en barracons, que li diuen mòduls perquè sona menys agressiu. I voldríem que davant de tots els partits polítics d'aquí de Viladecans treure una moció conjunta per tothom lluitar a la vegada, perquè nosaltres com a pares no tenim la força suficient. Necessitem el suport de tothom. I per això agrairia que tothom aprovés la moció per demanar al Parlament que demani la continuïtat del P3, que demani una continuïtat que no sigui un P3 i un P4, que estiguin en aules separades, que si l'Ajuntament té que fer una inversió, com va dir el seu dia, de posar un altre barracó, que es pronunci fermament i demani a la Generalitat que posi el barracó, i si no pot la Generalitat ja miraran la forma de fer-ho, però que posin un barracó per garantir que els nens de P3 tinguin la seva aula i P4 tinguin la seva aula i l'escola mediterrània no es quedi en un intent d'escola, que sigui una escola de veritat. I que, com diu la Generalitat, que això vol que sigui un institut el dia de demà, que l'escola arribi fins a l'institut i que tinguem escola i institut, perquè Viladecans ho necessita i els nens de la Viladecans i els nens de la Mediterrània necessiten una escola. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Jo crec que ha quedat clara la posició. En principi entenc que hi ha una posició favorable de tots els grups a la moció, en la mesura que està signada per tothom, i evidentment l'Ajuntament recolza la posició de les famílies, la posició de l'escola, que és la mateixa posició de tots els que estem aquí, i evidentment, tal com hem expressat ja la Generalitat, i no cal que quedi constància aquí, però ho dic també, l'Ajuntament està disposat a fer tots els esforços possibles perquè es puguin habilitar més mòduls amb l'escola, i fins i tot, igual que es va fer amb l'escola Enxaneta, arribar a un acord per possibilitar la construcció del nou centre i que d'aquesta manera pugui ser una realitat el més aviat possible. Per tant, en aquest sentit ho teniu clar, i jo crec que amb el vot d'avui esperem que tots els grups també, per lo que han expressat també, serà amb el mateix sentit. Per tant, si us sembla bé, passem a la votació. Vots a favor de la proposta? Molt bé, moltes gràcies. Doncs queda aprovada per unanimitat de tots els grups municipals. Passaríem al punt 6, que és resoldre la sol·licitud de compatibilitat de personal de l'Ajuntament. Hi ha dues sol·licituds, ho fem junt al debat, bueno, el debat, l'explicació, que en aquest cas és el senyor Guerrero. Gracias, señor alcalde. Sí, bueno, son, como otras veces ha pasado por el pleno, dos funcionarios que solicitan la compatibilidad para hacer una actividad privada y, claro, la ley se lo permite, por lo tanto, se lo resolvemos favorablemente.
i en paraules, aquest punt ja sap que és d'obligat compliment el posar-lo i el votar-lo. Mai sabrem què passarà si votem en contra. No? Molt bé. Vots a favor de la proposta? Molt bé, poden baixar. Vots en contra? Abstencions? Molt bé, doncs queda aprovada la proposta. Passem al punt 8, que és aprovar l'inici de la tramitació per la formalització del conflicte en defensa de l'autonomia local amb el cas de les lleis de racionalització, sostenibilitat, etc. etc, etc. Té la paraula senyor Nicolás. Bona tarda a tots i totes. Aquest punt tracta d'aprovar l'inici de la tramitació davant el Tribunal Constitucional en defensa de l'autonomia local. És un recurs recolzat i acordat per al Partit Socialista Obrer Espanyol, Partit Socialista de Catalunya, Convergència i Unió, Esquerra Unida, Coalició Canària, Iniciativa Catalunya Verds, Esquerra Republicana de Catalunya, Junta Aragonesista, Compromís, Nova Canària i UPyD. No és la primera vegada que es recorre una llei al Tribunal Constitucional, però sí que serà la primera vegada que ho facin conjuntament més de 3.500 ajuntaments de tota Espanya que representen més de 15 milions de ciutadans. Quins són els motius que fan que tota l'oposició es posi d'acord en defensa de l'autonomia local? El primer, perquè aquesta llei treu competències als ajuntaments, fent malbé l'autonomia local, constitucionalment garantida als articles 137 i 140 de la Constitució. Les conseqüències d'aquesta llei és el desapoderament de les competències dels municipis. A tall d'exemple, fa pocs mesos vam aprovar uns pressupostos pel 2014 en aquest ple amb uns eixos. Doncs bé, aquesta llei posa en crisi els recursos destinats prioritàriament d'atenció social i foment del treball que s'han vist incrementats en un 10%, o la millora de la qualitat de vida, en la que els programes d'educació, salut, consum, cultura i esport s'han vist incrementats en un 5%. A més, l'aplicació d'aquesta llei pot conduir a que els municipis, especialment els de menys de 20.000 habitants, no puguin prestar per ells mateixos determinats serveis mínims obligatoris que posarien a mans de les diputacions i, per aquest conducte, a mans privades. Segon, la llei del Partit Popular estableix mecanismes de tutela, condicionants i controls d'oportunitat per part d'altres administracions, provincial, autonòmica i estatal, que situen aquestes activitats locals en una posició de subordinació o dependència jeràrquica. Per exemple, el govern es reserva de limitar les directrius d'actuació del personal d'intervenció. Respecte a l'objectiu d'estabilitat pressupostària, la nova llei no només contempla que és l'administració central qui imposa als ajuntaments l'obligació de complir-lo, sinó que també pot determinar les mesures que s'han d'aplicar per aconseguir-lo, el qual és una invasió en tota regla de l'autonomia de cada entitat local per adoptar les mesures que considere més oportunes. La llei estableix també que les diputacions es quedaran amb la capacitat de decidir i prestar o no directament o indirectament els serveis públics dels ajuntaments de menys de 20.000 habitants, a excepció que aquests demostrin que poden fer-ho a un cost menor que el que estableix la mateixa diputació. Tercer, la llei del PP vulnera el principi democràtic en l'àmbit local, a l'establir que quan el ple de la corporació local no assoleixi en una primera votació la majoria necessària per a l'adopció d'acords, com per exemple l'aprovació de pressupostos, plans econòmics financers, plans de sanejament o entrada a mecanismes extraordinaris de finançament, la Junta de Govern local tindrà competència per aprovar-los. Vol impossibilitar d'aquesta manera a l'oposició el coneixement, el control i la votació sobre temes de vital importància pels ajuntaments. Aquesta és una mesura radicalment inconstitucional. En definitiva, aquesta llei ataca i fa malbé el govern municipal i envaeix competències de les comunitats autònomes. Treu competències als ajuntaments. Obre el camí a la desaparició o a la privatització dels serveis socials que ara presten als ajuntaments. Perquè, en compte de millorar l'eficàcia i estalviar, multiplica la despesa i, perquè lluny d'evitar duplicitat, les potència. És per tot això que demano el vot favorable a tots els grups polítics d'aquest ple i regidors no escrits en defensa de l'autonomia local. Bé, moltes gràcies. Paraules en aquest punt? Senyora Díaz. Bueno, senyora Díaz. Gràcies, senyor alcalde. Esto es, como dicen los franceses, un déjà vu, y espero haberlo dicho bien, es que andamos de vuelta
otra vez a la ley de la reforma de la administración local. Miren, y es que me voy a repetir, la ley de racionalización y sostenibilidad de la administración local no plantea ninguna situación de amenaza, ni conflicto, ni merma la continuidad de los servicios que los ayuntamientos prestan a sus ciudadanos. Todo lo contrario, como ustedes saben, igual que nosotros. Viene a dar respuesta a una reivindicación largamente demandada por los gobiernos locales, que es acabar con uno de los más grandes y graves problemas que han tenido desde el comienzo de la democracia, y es tener que destinar parte de sus recursos a atender competencias que corresponden a otras administraciones, particularmente la de la Generalitat. La ley, al contrario de lo que ustedes dicen en la moción y que ustedes repiten hasta la saciedad, aún siendo conocedores de la verdad, reconoce la importancia de la administración local, que siendo la más cercana, es la que mejor conoce las necesidades de los ciudadanos. Con esta nueva ley se pretende delimitar y eliminar solapamientos, además de optimizar los recursos de las administraciones locales, garantizando que cada administración cuente con los recursos necesarios para sostener las prestaciones de unos servicios públicos de calidad. Por ejemplo, y les repito algo que ya he dicho en este pleno, los ayuntamientos seguirán prestando los servicios sociales de proximidad delegados por otras administraciones, igual que han hecho hasta ahora, pero bajo el principio de lealtad institucional. Es decir, esta delegación o cualquier otro servicio, tanto por parte del Estado como por parte de la Generalitat o de la Diputación, deberá ir acompañada de su correspondiente dotación presupuestaria anual, con una cobertura del 100% del coste del servicio y garantizando su cobro mediante mecanismos de reintegro preestablecidos, como el retener las cantidades adeudadas de la participación en los ingresos. Es decir, y para acabar, y volver a aclarar que la ley de administración local no representa una amenaza ni conflicto para ningún ayuntamiento, ni para los servicios que hasta ahora vienen recibiendo los ciudadanos, que seguirán recibiendo los mismos servicios, sino que por el contrario optimizará los recursos y evitará lo que está ocurriendo hasta ahora, y es que las duplicidades e incluso las triplicidades administrativas acaben pagándolo a los ciudadanos bioimpuestos, como está pasando ahora mismo. Gracias, señor alcalde. Muy bien, muchas gracias. Señor Lozano. Mira, en resum, el motiu pel qual hem de fer aquesta proposta d'acord avui és que el govern d'Espanya, el govern Rajoy, no creu en els municipis. Ras i curt, el govern de Rajoy no creu en els municipis, com tampoc creu en les comunitats autònomes. La veritat és que és molt curiós que un partit que sempre s'omple la boca de defensar el model constitucional i l'estructura d'estat, el que està fent és desmantellar cadascuna de les peces que hi ha en aquesta estructura i que no sigui l'estat central. Comencem pel final. Les comunitats autònomes les estan intentant també pretenent desmantellar. La Generalitat de Catalunya ja paga les conseqüències de la manca de col·laboració del govern central, com tots coneixem. Però és que aquesta llei el que fa és un reflex del que passa en comunitats que governa el PP, com Castella-La Manxa o Múrcia, que estan parlant de renunciar a competències, que estan parlant pretenent de desmantellar la comunitat autònoma quasi com sigui possible. En definitiva, seria una decisió d'ells, però que demostra una manca de confiança en aquest model que s'ha construït en molts anys, un model que donava molt pes a les comunitats autònomes, siguin nacionals o no, però donava molt pes a les comunitats autònomes i donava molt pes als ajuntaments com a administració més propera. En canvi, el Partit Popular el que té com a tendència és anar buidant comunitats autònomes, anar buidant ajuntaments, i en canvi ens recupera les diputacions com una entitat absolutament poderosa, com absolutament intervencionista en el dia a dia dels ajuntaments. A mi això que la diputació sigui tan important em sona, la veritat, molt anys 70, em sona molt antic, perquè les diputacions eren una entitat que hi havia bastant consens a la seva poca utilitat, que tenen un pressupost molt important, inclús en temps de crisi, i que en lloc de plantejar-se com fer que aquest pressupost afavoreixi més els ajuntaments en fer una tasca més propera als ciutadans, el que està fomentant és potenciar de nou la Diputació com a organisme que és més habitualment controlat pels partits grans, perquè de les diputacions espanyoles, de 50 que hi ha, gairebé una quarantena, les governa el PP, casualment, i el que es vol és potenciar les diputacions i perjudicar els ajuntaments. Hi ha un principi molt important que es defensa sobretot a nivell europeu, que és el principi de subsidiarietat. El principi de subsidiarietat consisteix en dir que qualsevol tasca que fa l'administració s'ha de fer al nivell més baix possible.
La Unió Europea és una gran defensora d'aquest principi i el defensa tant com pot. És a dir, només es fan des de Brussel·les aquelles polítiques que no es poden fer des dels estats. Per això es fan poques. Es fa la política agrària perquè requereix una visió de conjunt, etc. Segons aquest principi, els estats han de fer només allò que no es pugui fer des de la comunitat autònoma. Per això estem d'acord que relacions exteriors, exèrcit, etc., ho ha de fer l'estat. Les comunitats autònomes han de fer aquestes tasques per les quals estan dimensionades. Per exemple, els temes d'ensenyament, no només la infraestructura educativa, sinó també, per exemple, el programari de cada curs, l'ha de fer la comunitat autònoma, que és la que coneix la realitat d'aquell territori. L'Ajuntament té que fer allò que és més proper. Serveis socials, sobretot en ajuntaments una mica grans, és el millor que ho coneix, i s'ha de reconèixer d'aquesta manera, i és bo que l'Ajuntament ho faci. De fet, els teòrics diuen que tant de bo es pogués fer a nivell de barri, perquè això seria molt car, però tant de bo en cada barri pogués haver-hi el seu departament social per seguir de ben a prop aquestes coses. És a dir, principi de subsidiarietat vol dir l'administració, com més a baix, com més a prop del ciutadà, millor. I això estan d'acord tots els estudiosos i tota la Unió Europea, etc. Doncs el Partit Popular no hi està d'acord. El Partit Popular ho porta tot, pam, cap a Madrid. Tot que es decideixi des d'allà. I el que sigui massa aparatós, cap a les diputacions, que com dic ja ningú se n'en recordava. Això no es busca ser eficient. Això de tenir aquesta fixació ara amb els ajuntaments de menys de 20.000 habitants, quan el número 20.000 s'han tret de la mànega perquè sí, és tremendo. O sigui, algun dia ens explicaran què passa si s'aplica aquest tipus de normatives amb Sant Climent. No tinc molt clar si Sant Climent s'ha de buscar altres pobles de mateixa dimensió per ajuntar-s'hi, o si ens ha d'absorbir a nosaltres, o hem de tornar 300 anys enrere i ser nosaltres absorbits per Sant Climent. Tot seria possible perquè quan depèn de l'imaginació del Partit Popular tot és possible. Però anem més seriosament, és una llei que a més se salta les competències de l'Estatut de Catalunya. En l'Estatut de Catalunya, que es va aprovar pel Congrés de Diputats i que inclús aquest punt que diré va passar als sedars del Tribunal Constitucional, és Catalunya qui regula la seva administració local. Per tant, aquesta llei no hauria de ser aplicada aquí, cosa que sens dubte ens caldrà barallar en 300 jutjats diferents per aconseguir-ho. Per això, per últim, vull destacar la singularitat del que fem avui. No estem votant una moció, no estem fent una presa de posició senzillament com altres vegades. Estem apuntant-nos a que es presenti un recurs del Tribunal Constitucional. Estem participant amb una setena part dels ajuntaments d'Espanya, que són 1.200 els necessaris, en presentar aquest recurs per tombar aquesta llei. No és un procediment habitual. Ha dit el senyor Nicolás, tots els partits que han participat aquí. Demostra la indignació que hi ha en tots els partits, en totes les comunitats autònomes, perquè aquesta llei és totalment abusiva. I el procediment és molt excepcional. Els ajuntaments són els que aniran al Tribunal Constitucional a demanar que aquesta llei s'anuli. Jo estic convençut per molts punts que ho aconseguiran, però com si ens passarem anys i panys fins que sigui així i mentrestant ens haurem de passar algunes mesures que són totalment contràries a l'estructura constitucional que s'ha anat muntant durant aquests anys i que el govern popular diu defensar tant. Moltes gràcies, senyor Lozano. Senyor Tenza. Sí, per desgràcia, aquesta hi demostra com està funcionant aquest país. Es diu, farem les grans reformes, reformarem l'Estat, reformarem els ajuntaments, ho reformarem tot. I on s'ha fet la reforma? Als ajuntaments. Per què? Per què no s'ha fet la reforma de l'Estat? Perquè estan els advocats de l'Estat, estan les èlits que impedeixen fer qualsevol reforma a nivell d'Estat i al final es posen amb els ajuntaments. Es planteja una llei superambiciosa, canyera, i al final qui acaba rebent? Els ajuntaments més petits de 5.000 habitants, perquè són realment els principals. Tots són perjudicats, però els que són realment perjudicats són els més petits. Per què? Perquè sempre passa el mateix. Quan es diu anem a arreglar aquest país, qui rep? Els més petits. I aquest ha estat un exemple clar de com funciona els mecanismes de canvi i de transformació i de reformes del nostre estat. Perquè, clar, és que hi ha un problema econòmic i, per tant, l'hem d'abordar per fer la reforma de les administracions. Allà on s'ha apretat més, que són els municipis de 5.000 habitants, no arriba ni al 0,3% del dèficit a nivell d'Espanya. O sigui, ni a 0,3 punts. On s'han ficat? S'han ficat amb aquells perquè són amb els que poden. Després, una llei s'ha de fer en consens. Aquí el que hi ha és un consens total de que aquesta llei és dolenta, amb una excepció, que és el PP, amb la seva majoria absoluta. Com sempre, o el PP no té cap raó i tenen raó els altres, o són els altres el que tenen raó i és el PP el que s'ha equivocat molt amb aquesta llei, perquè aquesta llei també ha estat contestada dins del PP pel conjunt dels ajuntaments. Però què passa? Perquè aquesta llei, evidentment, hi ha moltes coses a millorar dins del que és el funcionament de les administracions, fins i tot de les administracions locals.
però precisament el que hauria de fer aquesta llei és baixar cap a baix el conjunt de les administracions, i s'ha fet tot el contrari, que és pujar cap a dalt el conjunt de les competències, a més, amb un merder, perquè està fet per gent que no toca, que no treballa amb el conjunt dels ajuntaments, i per tant estan legislant coses que a l'hora de la veritat serà molt complicat d'aplicar-les. Evidentment, el principi de subsidiarietat, que és que faci allò que faci l'administració que està més a prop al ciutadà sempre que tingui capacitat per fer-la. Aquest principi se l'han saltat i s'ha fet, bueno, un principi dictat perquè, doncs, dictat per la correlació de forces dins de l'administració local. Qui ha protestat més? El conjunt dels ajuntaments grans, que una part són del PP, i per tant amb aquests no ens fiquem. No ens fiquem perquè tindrem problemes. Què s'ha fet? S'ha fet, doncs, aquells elements que poden precisament perjudicar aquells aspectes més socials del conjunt de l'ajuntament. No és cert. No és cert que els serveis socials quedin igual que en aquests moments, o no. Amb la nova llei, amb els serveis socials, tindrem problemes perquè hi ha un sector que són competències impròpies. I això és un fet. Esperem que no sigui un fet, perquè aquests recursos d'inconstitucionalitat, si es posen d'acord, ja no dic 15 milions, si es posen d'acord 7 milions de ciutadans, de representants de 7 milions de ciutadans, per fer un recurs d'inconstitucionalitat, això serà històric en aquest país. I algun mèrit s'haurà fet perquè això sigui així. Penseu-lo bé com a partit, perquè evidentment no es mobilitza tanta gent per un no res. Aquí hi ha raons subjectives per oposar-se frontalment a aquesta llei. Molt bé, moltes gràcies, senyor Nicolás, per intervindre. Mire, senyora Díaz, toda la ley, en prácticamente todo su articulado, destila desconfianza y tutela hacia los ayuntamientos. Su gobierno ha perdido una ocasión para hacer una reforma de la administración local que respetase el principio de subsidiariedad y se llegase a aquel famoso 50-25-25. Han perdido la ocasión de consensuar una reforma que modernizase la administración local. Han preferido hacer una reforma como Dios manda. Creo que lo dice así su presidente. Y claro, lo que manda Dios lo debe saber solo él. Por lo visto, lo que Dios manda es vaciar de contenido político a los ayuntamientos, privatizar servicios públicos, creando mercados de ámbito provincial. Esta reforma no solo reduce el régimen local, sino que lo lleva a un mayor control por parte del Estado, cuando se trata de la administración pública menos endeudada y la única que no incurre en déficit público en la actualidad. Pretenden con esta reforma ahorrar 8.000 millones y ni siquiera han presentado una memoria económica seria. Empezaron con un ahorro bianual, después con un ahorro del 2013 al 2016, para acabar con un ahorro del 2014 al 2019 y que no es seguro que lo consigan. Lo que debe mandar Dios también, según su presidente, debe ser hacer leyes contra los más débiles. Y no me remito a las leyes que están sacando y a las medidas que toman cada día en contra de los más débiles. O contra el eslabón más fácil de la administración, que son los ayuntamientos. En plan de broma, yo siempre he dicho que los ayuntamientos son como los proletarios de la política. Toda la ley, como decía antes, destila desconfianza. Cuando han sido los ayuntamientos los que más han contribuido al cambio de los pueblos y ciudades y al bienestar de sus ciudadanos. En definitiva, esta ley arremete contra los ayuntamientos por ser el eslabón más fácil de afrontar jurídicamente, olvidándose de la parte social y política que representan. Bueno, muchas gracias. Más paraules, señora Díez. Gracias, señor alcalde. Yo me voy a remitir a lo dicho y ustedes saben que es tan cierto como yo. Solo les voy a recalcar que no se pierden servicios, pero sí se optimizan los recursos de los ayuntamientos. Mire, la Generalitat debe a este ayuntamiento, señora Laroca, y nos lo dijeron el otro día en la comisión, aproximadamente 7 millones de euros. Imagínese lo que podríamos hacer, o podría hacer este ayuntamiento, prestando los mismos servicios con 7 millones de euros más para invertir en nuestros ciudadanos. Por ejemplo, les podríamos bajar los impuestos, que somos de España una de las ciudades que más impuestos paga. Miren, ustedes juegan, sí, la izquierda, es igual, es contra el PP. Ustedes juegan a la política del no por el no. Señora Atienza,
Le voy a contestar, es que le va a servir la misma respuesta que le voy a dar al señor Lozano, y desde luego, es que de verdad, es que me la ha puesto. Señor Lozano, el ejemplo que me ha puesto el Ayuntamiento de San Climent es que me da toda la razón. Es que me da toda la razón. Le recuerdo que el Ayuntamiento de San Clemente es un ayuntamiento en quiebra. Un ayuntamiento que no es capaz de dar servicio a sus ciudadanos y que ha pedido y está intervenido por la Diputación. Está intervenido por la Diputación. Se lo pidió, señor Lozano. Lo sacó del apuro la Diputación. Parlem del Ayuntamiento de Viladecans. Sí, no, estoy contestándole. No... Y señora Roca, ustedes saben, y saben todos en este pleno, que yo acostumbro a ser muy respetuosa. Pero es que esta vez lo tengo que decir. La verdad es que ustedes no dicen, y no dicen la verdad. Y es que lo que más les molesta de esta ley es que va a limitar sus sueldos y sus contratos a dedo. Muchas gracias. Señor Lozano. Sí, hi ha feina contestar coses. Aviam, no entes res de l'argument que ha dit vostè pel qual, si es fa progrés aquesta llei, Viladecans tindria 7 milions? En quin punt d'aquest redactat ho veu? Jo no he vist en cap puesto aquest punt. És a dir, sí. No. La Generalitat deu 7 milions a l'Ajuntament de Viladecans. Vale. Aquesta llei nova diu en algun lloc que l'Ajuntament rebrà 7 milions més? En cap lloc millora el finançament local. No el millora. Li pren atribucions, però no millora el finançament local. Vull dir, vostè aquí juga amb les xifres i s'inventa que els problemes no existirien. Aquesta llei persegueix l'autonomia local, persegueix no millora el finançament local, no el millora en absolut, i efectivament els problemes que hi ha no els soluciona en absolut. Vostè parlava abans de lleialtat institucional i deia que un ajuntament no té que fer aquelles tasques que no té dotació pressupostària per dur-les a terme. Sí, la primera intervenció ho ha dit. Sí. Senyora Díaz, sisplau, a vostè quan parla no l'interrompeix ningú. No, faci el mateix. Sí, encara no he dit res dolent. Vostè ha dit que un ajuntament no hauria d'assumir tasques que no té pressupost per complir. Això ho ha dit i no és res dolent que ho hagi dit. Bueno, no ho ha dit. Tot i si li diré que si l'Estat es preocupi, per tant, d'aquesta possibilitat. Senyor Lozano, si li dic que no l'interrompeixi, vostè no faci diàleg, si no em trenca l'argument. Ara aviam, l'Ajuntament de Sant Climent va ser intervingut fa uns 5 anys, quan hi havia un altre govern format per una coalició molt peculiar que regia l'Ajuntament, i ha sortit de la seva situació de fallida. I ha sortit amb les eines actuals i amb la situació actual, i ja no és aquella situació que hi havia. No juguin la confusió, va haver un problema, i precisament amb les normes existents fins ara s'ha pogut subsanar, i ara per cert està molt ben gestionat l'Ajuntament de Sant Climent. En definitiva, senyora Díaz, el que està planejant el Partit Popular és recentralitzar l'Estat, i és que inclús persones del PP se n'han donat compte, tan evident que és. Està desconfiant dels ajuntaments, com desconfia de les comunitats autònomes, inclús de les que governa, que també les vol buidar de competències, i trobem algunes pujades en escena absolutament sorprenent d'alguns presidents. No elimina algunes institucions que sí que manté. De solapament en podríem parlar en moltíssims casos. Podríem parlar del cas de Balears, on no hi ha tres administracions, sinó quatre, perquè hi ha el Consell Insular, també, però com que el PP les governa totes quatre, no té cap intenció d'eliminar-ne cap. Per tant, no em parli de solapament quan és una cosa que ja es fa el possible per eliminar-ho i el PP és el que més ho fomenta. I com li deia jo, aquí es veu la intenció clara de dir, concentrem tot el poder en l'Estat central, que és el que controla el Partit Popular, i en les diputacions, qui busca la dada per il·lustrar el que comentava jo abans i no vull deixar dades en l'aire. Com que de 38 diputacions, 27 les governa el Partit Popular, doncs ja els hi va bé acaparar el poder allà, perquè és on veuen més possibilitat d'anar-ho mantenint, d'anar tenint allà, com deia vostè, un pressupost important, una qüestió de decisió important. Els ajuntaments són la institució més democràtica que hi ha en aquest país, en molts sentits, i la que té més capacitat de solucionar problemes de la gent. I la que tenen és un greu problema de finançament que no el solucionen vostès amb aquesta llei. El que fan és posar-hi més pals a les rodes i treure les atribucions. Per tant, la llei és totalment contrària i es trobaran vostès més de 1.000 ajuntaments que els hi diran, i que 1.000 ajuntaments es posin d'acord no pot ser una casualitat. Bé, moltes gràcies, senyor Tienza. En fi, jo, en el turno de cariñosas alusiones, jo simplemente señalaré un hecho objetivo. Nunca tantos se han puesto de acuerdo para ir contra una ley. Nunca tantos municipios han llegado. Bueno, de hecho, es la primera vez, si se consigue, será la primera vez que se presenta un recurso de anticonstitucionalidad por el conjunto de todos los municipios. Y eso se debe a que una ley que se tenía que haber hecho con el consenso de todos los municipios, o de la mayoría, se ha hecho con el disenso de todo el mundo. Moltes gràcies, senyor Nicolás. Señora Díez, mire, solo a modo de ejemplo, sobre todo por el interés que tienen ustedes por la enseñanza.
¿no? Porque con el ministro que tienen, tienen un interés enorme. Eliminan en la intervención municipal en los órganos de gestión de las escuelas primarias. Lo eliminan. ¿Eh? O sea, ese es el interés. Cuando hay un montón de ayuntamientos que están haciendo esfuerzos increíbles por mejorar la enseñanza, como por ejemplo este. El artículo 28 lo han eliminado, el cual decía que los municipios podrán realizar actividades complementarias de las propias de otras administraciones, y en particular las relativas a la educación, la cultura, la promoción de la mujer, la vivienda, la sanidad y la protección del medio ambiente. Solo a modo de ejemplo de cómo eliminan ustedes competencias municipales. Y creo que tiene usted muy mal concepto de sí misma, de este pleno y de todos los que nos dedicamos a la política, si piensa que el recurso de esta ley es por unos salarios. Bueno, molt bé, acaba el debat ja. Passem a la votació. De totes maneres, a mi m'ha agradat molt la intervenció del senyor Lozano amb el tema del principi de subsidiarietat. A Catalunya estem debatint ara la llei també de poders locals. Jo espero que l'article primer digui que el principi de subsidiarietat regirà tota l'articulació d'aquesta llei. De moment no és així, perquè per mi el principi de subsidiarietat és el que marcava la llei d'educació de Catalunya, que és que els ajuntaments podran gestionar l'ensenyament amb el seu municipi, per tant, que podrem decidir les escoles i les aules amb els nostres municipis, que podrem decidir les famílies que requereixen l'atenció social i que podrem decidir també les activitats de promoció econòmica i de potenciació d'empreses a les nostres ciutats. Tot això, l'Arsal ara s'ho carrega. Espero que la llei de poders locals de Catalunya, que estic d'acord, és competència pròpia de la Generalitat, defensi tots aquests principis i, per tant, tots podem coincidir. Estic segur que la línia... També li demanaré una altra cosa, que l'Ajuntament de Barcelona lideri aquest procés. Lideri perquè de moment no ho ha liderat. I també li demanaria que l'alcalde Trias, i així l'he expressat personalment, sigui la persona que encatxali a Espanya aquest procés, perquè és l'Ajuntament d'Espanya més important que pot liderar-lo. I de moment això sembla ser que no està en l'ordre del dia. Molt bé, doncs passem... Sí, va, Jo li dono una miqueta de... Segur que serà així, perquè com que el Parlament de Catalunya, per sort, no hi ha majories absolutes, la llei que surti serà consensuada per força entre diverses forces polítiques. Perquè no hi ha majories absolutes, bueno, i vostès també poden participar. Igual poden votar també algun punt d'aquesta llei, ni que sigui per error. Molt bé, moltes gràcies. Home, de moment el PP i Convergència estan acostumats a votar bastant amb el Parlament de Catalunya. Però bueno, continuem. Fins fa un mes els pressupostos. Molt bé, doncs passem a la votació. Vots a favor de la proposta? Molt bé, poden baixar. Vots en contra? Abstencions? Perdó, un moment. En contra? En contra? Aixequeu? Quatre? Allà no? Molt bé, poden baixar. Abstencions? Molt bé, queda doncs aprovada la proposta. I passem al punt 9. Tenim el punt 9, 10 i 11, que són punts que fan referència al mateix que tot el tema aquest de comptabilitat de l'Estat i tal, que si us sembla el que farem serà una discussió única i després una votació per separat de cada un dels punts que s'ha de votar, que em sembla que només s'ha de votar un, no? Perquè els altres són d'una conta. Per tant, si us sembla bé, fem la discussió dels tres. No, el 10, perquè el 10 és d'una conta i votar aprovar a favor. Molt bé, doncs senyor Gutiérrez té la paraula i fem una discussió única dels tres punts. Gràcies, senyor alcalde. Bueno, només per aclariment, és el punt del pla econòmic i financer que, com vostès saben, es va presentar, es va aprovar per aquest ple establir un pla econòmic i financer per l'incompliment de la regla de despesa de la llei de les hisendes locals, que obliga a aquest pla financer, però també vam dir en el ple de gener que aquest pla financer s'esgotaria pràcticament en si mateix, perquè és una qüestió comptable, puntual, i per tant no és un problema estructural de les comptes municipals. I per tant aquest punt sí que s'ha d'aprovar, la liquidació d'aquest pla econòmic financer. Vull deixar-ho clar. A la resta de punts és donar compte i per tant ara passo una miqueta a fer la meva intervenció. Tradicionalment s'ha posat l'accent
en els pressupostos municipals. Com vostès saben, són les línies generals d'actuació del govern, però jo crec que la liquidació municipal també és un punt a reflexionar i a tenir en compte, perquè és amb la liquidació dels pressupostos on es reflexa si aquestes línies generals d'actuació política s'han complert i sobretot si la gestió es pot considerar adequada o no adequada en relació als pressupostos. Podem dir que en la liquidació dels pressupostos municipals del 2013, l'Ajuntament de Viladecans pot dir que té unes comptes sanejades, som una institució amb un equilibri financer molt bo i que som solvents per aquestes raons. També hem de dir que la gestió ha sigut prudent i ho dic per dues dades simples però molt rellevants. En l'execució de pressupostos, els ingressos s'han complert pràcticament amb les previsions definitives que tenien previstes i, per contra, les despeses sí que és veritat que no s'han complert en la seva totalitat, la qual denota una prudència en l'execució de les despeses d'aquest municipi. Tot això ens ha permès fer front a una situació molt complicada a la nostra ciutat, saben vostè. No descobreixo res, que la situació general és complexa, la situació econòmica de les famílies és molt difícil i això ens ha permès fer front a aquesta situació amb recolzament als serveis socials i també suplint, per exemple, les dificultats que ha patit la Generalitat que s'ha retirat en qüestions relacionades amb l'educació o les lleis de barri. Això ens ha permès també dotar els riscos dels crèdits de difícil cobrament i, com vostès saben, aquest exercici és un exercici que necessàriament no hem de fer si volem fer que les nostres comptes estiguin sanejades i siguin prudents en el futur, no incorporant aquests crèdits amb el nostre pressupost. En els ingressos, podem dir que hem complert el 106% de les previsions que té relació amb aquest apartat, tret dels impostos de vehicles de tracció mecànica, que estem en un compliment del 96% de les previsions, però, com veuen vostès, tampoc no és una desviació important. Ressaltar que en el capítol 4, allò que té a veure amb les transferències corrents, s'han produït incidències que cal remarcar. La Generalitat ha deixat d'aportar 676.000 euros relatius als fons de la cooperació local i al de les escoles Bressol. Per contra, hem reconegut uns drets de la Diputació de Barcelona i de l'Àrea Metropolitana de Barcelona amb un total de 686.000 euros, el que ens permet equilibrar aquesta partida. Aquesta aportació, haig de dir, que és per urgència social. En relació a les despeses, cal remarcar que hi ha hagut una contenció en els capítols 1 i 2 en l'execució i hi ha una reducció significativa en el capítol 3, que és corresponent a les despeses financeres. Això ha provocat un estalvi important, alrededor de 770.000 euros, i és degut als preus financers que s'han mantingut baixos durant l'any 2013 i a la contenció en la disposició dels crèdits financers que estaven disponibles amb aquest ajuntament. Remarcar que també hem mantingut el fons de contingència. Vostès saben que l'any 2012 vam establir un fons de contingència com a mesura de precaució en el cas de que no es complissin les previsions del Ministeri. Aquest any 2013 el mantenim i el dotem amb una xifra de 926.000 euros que, segons sembla ser, tindrem que fer front perquè hi ha una desviació en el cas de la participació dels impostos estatals. Això ens provocaria una estabilitat en la caixa que per això comentem que és una mesura d'estabilitat i de prudència important. En quant a allò que estableix la llei reguladora de les hisendes locals, vostès saben que estableix una sèrie de criteris que s'han de complir i amb això també dono també resposta a un dels punts on la intervenció municipal fa referència amb aquests aspectes. Complim tots els ratis que estableix la llei reguladora dels hisendes locals, tret de el que hem comentat abans, de la regla de despesa, degut als canvis de criteri de comptabilitat
incorporant la totalitat de la despesa, del cost del nou edifici de serveis municipals, però que, com vostès ja saben, això provoca un pla econòmic financer que pràcticament s'esgota en si mateix perquè, com ja he dit abans, no és un problema estructural de les nostres comptes, sinó és una qüestió comptable que en el moment de la liquidació retornem una altra vegada a l'estabilitat pressupostària total. El nostre endeutament, un dels ratis importants que s'ha utilitzat en els últims anys i que és un element important en la nostra economia, està amb un 38,46%. Vostès saben que el límit legal és un 110%, un 75% amb possibilitat d'incrementar-lo fins al 110%, això com a límit legal. I això representa 4 punts menys que l'any passat i dir que en els últims 4 anys hem sigut capaços de reduir el nostre endeutament en pràcticament un 8 punts percentuals, el que ens provoca també un estalvi en les despeses financeres. En conclusió, la liquidació del pressupost 2013 presenta un resultat d'estalvi positiu de 8.150.000 euros, un resultat pressupostari positiu de 11.951.000 i un romanent de tresoria positiu de 1.340.000 euros. Aquests resultats, sobretot, el que ens permeten és afrontar les situacions més delicades de la nostra ciutadania i les nostres línies polítiques. Com vostès saben, per l'any 2014 hem establert unes línies clares de recolzament social a les famílies que més ho necessiten i d'aportant més de 500.000 euros per l'ocupació directa i també amb contractació amb empreses implicades, implementant bonificacions fiscals per a empreses i comerços i invertint en zones de nova generació d'activitat econòmica a la nostra ciutat. Aquests són els veritables objectius del nostre pressupost. Gràcies. Bueno, moltes gràcies. Paraules amb aquest punt. Senyor Padilla. Sí, un aclariment. A continuació, el que votarem serà el tancament del pla econòmic financer, no? I votarem amb el punt 10, que és donar compte... 11. No, perdó, amb el punt 11, que és donar compte de l'informe d'intervenció i aprovar el tancament del mateix. Gràcies. Donem compte de l'informe d'intervenció i llavors donem per tancat ja el pla financer. No, molt breument, agraïm segur tanta explicació perquè normalment el tancament de l'any acabat el ventilàvem amb molta més rapidesa, avui ens hem fet un resum molt intensiu. Nosaltres, com ja vam debatre aquest tema el mes passat, ja vam comentar aquella vegada que el que menys ens agrada és aquella correcció d'última hora que es va haver de fer, que ens va forçar a prendre aquestes mesures d'urgència de molt poc recorregut, però això, hi ha un punt del primer dels documents que aprovem ara que literalment diu això no tornarà a passar. És curiós perquè la frase és literalment així, fent referència a aquest problema del mes passat. Confiem que serà així i ja està. No tenim anàlisi, nosaltres ja vam apuntar que no es preocupa tant el pressupost de l'any tancat, perquè són números ja realitzats i que no tenen molt de més. Celebrem que, com sempre, és un remanent de tresoreria bastant important, les coses com són. Segons és un remanent de tresoreria que es decidirà com s'aplica, però que donarà una mica d'aire de cara a l'any 2014. Ens va agradar menys el pressupost de 2014, ens esperem que aquesta injecció que podrem tenir es permetrà corregir algunes coses, ja les vam debatre en el seu moment. Nosaltres optarem per l'abstenció per ara, perquè és un tancament comptable, i confiarem més que l'any 2014 serà més fructífer en aquest sentit. Gràcies. Vol parlar, senyor Gutiérrez? No, simplement aclarir el destí del romanent de tesoreria, només aclarir que la llei estableix un destí clar. Vull dir, no podem destinar a aquest romanent de tesoreria el que nosaltres voldríem o necessitaríem, sinó que estableix que ha d'anar a liquidar deute o bé a qüestions d'inversions, però amb unes qüestions molt concretes. I per tant, no, hem d'ajustar-nos legalment a aquests criteris. Molt bé, doncs, donat compte de tot això, passaríem a la votació d'aprovar o no el tancament del mateix. Per tant, vots a favor de la proposta. Molt bé, poden baixar. Vots en contra. Una vota en contra. Abstencions?
Molt bé, doncs queda aprovat el punt i passaríem al punt 12, que és aprovar la finalització del procediment d'adjudicació de 5 habitatges qualificats de protecció oficial, etc, etc, etc. Té la paraula senyora Salmerón. Com vostès saben, per aquest ple va passar l'adquisició d'aquests 5 habitatges a l'anterior legislatura. Són habitatges de protecció oficial amb règim especial a la confluència dels carrers Lluís Moré, avui carrer del Mil·lenari, Avinguda del Mil·lenari, i Ferran i Clua de Viladecans, i es va exercir el retracte per la seva consideració de protecció oficial en règim especial, es va exercir el dret de tanteig i retracte que hi ha sobre aquest tipus d'habitatges. Com saben vostès, una vegada va finalitzar la compra del darrer d'aquests habitatges, doncs es va iniciar un procés d'adjudicació, doncs amb el procediment habitual d'establir una llista de candidats possibles, dels quals 5 sol·licitants doncs se'ls va ser assignat aquest habitatge i 111 persones van quedar en llista d'espera. Com saben també, les circumstàncies d'avui en dia, doncs, deia fa uns anys, perquè fa temps que estirem una mica aquesta història, doncs no han fet possible que aquestes persones que tenien l'habitatge assolit ni totes les altres que anaven darrere a la llista d'espera poguessin obtenir el finançament oportú per poder fer la compra d'aquest habitatge usat. És per això que proposem avui al ple donar per finalitzat aquest procés d'adjudicació per intentar que aquests habitatges entrin al mercat de lloguer social amb una altra fórmula com podria ser la del lloguer, que ja he dit. Paraules amb aquest punt? Senyor Padilla, sí. Sí, nosaltres votarem a favor perquè, evidentment, estem pues, això a favor de que aquests habitatges que té l'Ajuntament pues, d'una manera o altra es donguin ús, i si es posen a ús perquè persones amb dificultats o amb una solvència justa puguin fer ús, pues, perfecte, ens sembla perfecte. Gràcies. Moltes gràcies, senyora Lligada. Nosaltres no podem permetre que hi hagi pisos buits i gent que necessita on viure. Bàsicament comentar que el lloguer, els preus socials, segons l'altre dia comentàvem a la comissió, podrien no arribar als 400 euros. Hi ha famílies que només estan cobrant aquest ajut del govern, que és poc més que aquests 400 euros. No sé ben bé si podrien accedir, si podrien atendre aquest pagament. En qualsevol cas, els llancem una idea, i és que ens facin servir com habitatges dotacionals per dones maltractades o persones amb discapacitat. Res més. Moltes gràcies. Senyor Amorós. Sí, jo voldria simplement fer un petit comentari perquè el punt anterior havia volgut intervenir però no m'ha passat. Home, jo volia parlar amb el regidor d'Economia, el senyor Gutiérrez, i recordar-li que avui m'ha sorprès algunes intervencions, no? He vist una posició de l'equip de govern molt reivindicativa en quant a un parell de mocions que s'han presentat, reivindicant que no es paguin o que no es pugin les taxes per sobre de l'IPC, que jo estic totalment d'acord, és el que jo li he reclamat sempre quan vostès han presentat les taxes per sobre de l'IPC. I ara, en aquest punt del tema de la vivenda, doncs, clar, veig una mica pobra, no?, que estiguem parlant de quatre habitatges socials, que és el patrimoni que ha pogut fer l'Ajuntament en aquests anys, amb un ajuntament que ens acaba de presentar el senyor Gutiérrez amb una solvència absoluta, que té 8 milions d'euros de disponibilitat, que té 1.300.000 euros que diu que s'han de pagar als bancs. És així o no? Després em dirà que no. Per tant, hi ha una certa com doble discurs, no? O sigui, vostès promulguen unes coses, però després veig que no són capaços de materialitzar-les. Per tant, jo això em sorprèn bastant, evidentment. Jo votaré perquè aquests pisos es posin a lloguer, però en lloc de 4 m'hauria agradat que haguessin estat 40 o tots els que vostès han proposat en els últims programes electorals i que no han fet cap. Senyora Baixent. Sí, des del nostre grup d'Iniciativa Esquerra Unida celebrem molt aquesta decisió, aquest punt que es porta avui a ple, ja que aquests pisos que no s'han pogut vendre perquè les condicions actuals no ho permetien, tant per preu que ja venia fixat, al qual no podien accedir cap de les 114 persones o 115 persones que al final els havia
tocat en la llista per ordre no podien accedir, per qual aquests pisos no podien permetre que estiguessin més temps sense tenir unes persones a les que donar servei i per això ho celebrem molt, que s'hagin pogut posar a donar servei al que més necessita avui en dia la gent de Viladecans, que són pisos de lloguer a un preu més assequible que el que actualment hi ha al mercat i que es puguin gestionar a través de la bossa de lloguer social que aquest Ajuntament ha creat. És cert que ens hagués agradat que el procés s'hagués pogut tancar d'una manera més ràpida, però ja sabem que a vegades els terminis burocràtics ho fan impossible. I creiem que hem de seguir en la línia d'aconseguir més vivenda de lloguer social, ja sigui dels bancs, vam presentar recentment una moció en el passat ple, de propietaris particulars, d'altres administracions o organitzacions, ja que tenim moltes i moltes famílies en situació crítica per no poder pagar casa seva i que estan en risc d'exclusió en aquests moments a Viladecans. Hem de recordar que Viladecans no compta amb promocions de pisos de lloguer municipals i aquests tres pisos són un granet de sorra a nivell global, però són una bombona d'oxigen per alleugerir les famílies que els puguin habitar. Moltes gràcies, senyora Salmerón. Hi ha algunes qüestions. En primer lloc, senyor Muros, vostè no té mai un doble discurs, sempre és incoherent. Perquè, evidentment, l'Ajuntament no és un API, no es dedica a comprar pisos, encara no tenim departament de compra de pisos. Aquests habitatges es van obtindre, com he explicat, perquè eren habitatges en règim de protecció especial i vam exercir el nostre dret a fer un retracte sobre els habitatges els quals una part d'ells hem pagat entre tots. I la llei estableix que sobre aquest tipus d'habitatges nosaltres podem exercir l'opció de primera compra. Si el seu propietari els vol vendre, a l'Ajuntament en primer lloc els pot obtindre abans que ningú altre. I això és el que vam fer amb aquests 5 habitatges. Per això que els tenim, no per una altra raó. Evidentment no ens hem dedicat a anar d'immobiliària en immobiliària, aviam quina era la ganga, si la podríem comprar, perquè crec que no els hi toca als ajuntaments, no sé què diria l'Arsal de tot això ni la Generalitat. En fi, només dir que aquests 5 habitatges doncs, es proposen per fer aquesta fórmula i no oblidem, perquè també tenim tendència ara a oblidar-ho, tot i que s'ha criticat àmpliament amb aquest ple, que la bossa d'habitatge de Viladecans, la bossa de lloguer, té en moviment més de 500 habitatges de propietaris privats que van decidir amb el seu dia posar-los en una bossa d'habitatge que de fet ja intervé des de fa temps amb el preu. Això que els hi exclamava tant que l'Ajuntament habilités una eina per intervenir amb el preu del lloguer a canvi de determinades coses, avui està molt ben vist. Doncs me n'alegro molt i em congratulo. Altres qüestions, ja més, senyora Lligades, li prenc la paraula. De fet, estem a l'espera des de serveis socials de signar un conveni amb Càritas perquè el preu de lloguer s'ha d'establir, però el que sí que farem és sumar-hi a aquesta disposició tot un seguit de convenis, d'ajuts, de possibilitats, perquè aquelles persones doncs, que no puguin arribar a aquest preu mínim fixat doncs, tinguin per altres vies aquest suport que els hi permeti fer servei d'aquest habitatge. El que sí que no li puc dir, per una qüestió que entendrà ara perfectament quan li expliqui, és el tema, per exemple, de dones maltractades, perquè com vostè sap, doncs una de les qüestions que es demanen en aquest tipus de casos és que l'habitatge sigui totalment il·localitzable i que evidentment doncs, sigui anònim el fet de que aquella persona vagi a un lloc o un altre per qüestions de seguretat. I en el cas de persones amb discapacitat, doncs requereixen una tutela que ojalà puguem fer en algun moment, però que és una qüestió de diners que ara mateix tampoc no podem assumir. Però amb la nostra voluntat està, com bé vostè deia, i per això dic que l'esperit sí que li recollim, el fet de poder oferir aquest habitatge, com bé deia la senyora Baixent també, aquelles famílies que ara més ho necessiten i que poden ser doncs, una bombolla d'oxigen. Més paraules, senyor Muros? Sí, bueno, jo li diré a la senyora Salmerón el que és incoherent. El que és incoherent és pujar els impostos i demanar a altra administració que no el pugi. És cobrar taxes als estudiants per treure un plano de l'Ajuntament i demanar a una altra administració que no cobri taxes. Prometre que es faran habitatges públics quan arriben les eleccions i després no en fer ni un. Fer d'API, vostès han fet d'API perfectament. Vostès han fet permutes de propietat municipal amb més agressió que qualsevol particular
en els anys anteriors. Evidentment, li diré el que és incoherent. El que és incoherent és venir aquí a dir una cosa que vostès estan pensant i saben que no faran. Més paraules? No? Molt bé, doncs passem a la votació del punt. De totes maneres, només dir que aquests pisos, 5 pisos, són 5 pisos buits dels 1.500 de protecció oficial que s'han promogut i dels 500 que hi ha de lloguer a la bossa d'habitatge. Per tant, no estem parlant d'un hora, estem parlant dels 5 que han quedat buits i punto, no de res més. Molt bé, doncs passem a la votació. Vots a favor de la proposta? Molt bé, poden baixar, doncs s'aprova per unanimitat. Passem al punt següent, que és de l'àrea d'empreses, innovació i ocupació, que és aprovar inicialment la modificació del reglament regulador del mercat municipal de la plaça Constitució. Té la paraula la senyora Jiménez. Molt bé, gràcies. Bé, ja vostès saben que va haver el procés de la nova obertura de pliques amb el mercat de la plaça Constitució, degut a que realment no ha hagut capacitat d'omplir. Lògicament la situació és complexa, obrim una mica les possibilitats amb nous models o nous projectes que es puguin presentar. Hores d'ara, Can Calderón, de fet, i avui precisament he parlat amb la tècnica, tindríem unes 14 persones que estarien interessades, no?, en el projecte, i per tant nosaltres el que fem, obrim una mica més les possibilitats dels nous models que puguin haver, sempre i quan garantint el mig comercial interior. Les paraules amb aquest punt. Padilla. Senyor Padilla. Sí, bé, miri, no, com vostè diu que nosaltres, bueno, nosaltres no sabem res. Nosaltres no sabem res perquè ningú ens ha convidat ni a l'obertura de pliques ni a res. Sabem el que ens expliquen. I, evidentment, sense coneixements i sapiguem només el que ens expliquen així per sobre, entenem el que pretenem fer, que és obrir el ventall a les possibilitats, però ens abstindrem, perquè no som partícips d'aquest fet. Gràcies. Bé, moltes gràcies, senyor Lozano. Sí, nosaltres veiem aquí clarament una rectificació de la línia que es va marcar, cosa que no ens sembla malament. Vull dir, si un pren una decisió i els fets demostren que no és encertada o que no funciona bé, és millor rectificar a temps que no pas insistir en aquesta línia que es portava. Nosaltres fa temps que hem marcat una certa distància amb aquest projecte. Vull dir, el projecte del nou mercat s'ha fet d'una manera, a part que sigui més participatiu o menys, s'ha fet d'una manera que depèn molt de la tirada que pugui tenir una superfície comercial més gran que anirà instal·lada allà. S'ha confiat en un cert model que no acabem de veure clar. En tot cas, el que es votarà és concretament el fet de que una mateixa persona pugui tenir dues parades, cosa que no es descartava, ara es troba favorable. Bé, ens sembla bé fer el canvi en vista de que l'important és que estigui l'ocupació del 100% si és possible. Ens temem que tot i així no serà del 100%. No sabem si hi ha més motius que aquest, no sabem si només és que no hi ha candidats sòlids interessats en posar una parada allà, o també hi ha un problema de preu, de manca de finançament, etc. En tot cas, podem entendre aquest canvi. Seguim tenint una certa distància en el procés, perquè és una reforma que s'ha fet sense comptar amb nosaltres de bon començament i amb una aposta en una línia molt concreta, però sí que li aplaudim, fins i tot, que si no funcionava bé la línia que es va marcar, es rectifiqui. Val més ara, que encara estem a temps, corregir-ho, que no pas doncs, perseverar l'error, perquè l'important és que al final hi hagi un mercat allà que faci goig de veure i que estiguin totes les parades interiors i exteriors ocupades. Bueno, senyora Jimeno. Sí. Senyor Padilla, aviam, sento molt de que vostè no tingui informació, però amb la informativa que vam tenir l'altre dia m'ho podia haver preguntat i jo li hagués dit en quina situació estava. D'alguna manera, nosaltres al dia a dia tenim la informació que ens van traslladant als serveis de creació d'empreses, que són gent que es presenta per fer projectes. Nosaltres fins a l'últim moment tampoc sabem la informació com anirà. Vull dir, sabem la gent que es presenta, però que es presenta a fer els projectes. No sabem mai fins al final qui es presentarà, igual que ens va passar a la primera edició. Vull dir, pensàvem que hi hauria més afluència de gent, ja que havíem fet un gran esforç amb la fórmula de pagament, perquè era el que creiem que era el més elemental en aquests moments, donat que estem en una situació complicada econòmicament. A hores d'ara sembla ser que hi hauria més gent que és interessada que el primer cop, però fins a l'últim dia nosaltres tampoc tindrem més informació. Vull dir, tenim la informació que tenim. Al servei d'empreses hi ha una sèrie de gent que hi va, que li fan el projecte i després es presenta qui vol. L'altre cop va passar igual
I jo fins a l'última hora, jo a les pliques tampoc estic quan s'obren, m'entén? Vull dir, no és res amagat. Vull dir, el que sí que tenim que intentar, i com bé ha dit el senyor Lozano, és que aquest segon cop tinguem una capacitat, si no el 100%, que ens quedem al 90%. Si hores d'ara les intencions de la gent que s'ha presentat finalment són així, estaríem doncs, pràcticament a la capacitat sencera. Però jo els dic que tinc la mateixa informació en aquest cas de lo que passarà fins al que passi el procés, que serà primer de mes. De tota forma, vull dir, qualsevol cosa que vostès em vulguin preguntar que jo pugui dir, evidentment els hi comentaré. Moltes gràcies. Paraula, senyor Padilla. Sí, el que està clar és que des del principi aquest tema va ser un tema molt enrevessat, amb el qual el nostre grup va marcar una línia d'actuació a partir d'aquell moment amb tot el que són els temes de promoció de la ciutat. I així ens ho vam demostrar. El que nosaltres estem dient ara és que vostès tenen majoria absoluta per fer-ho, i prenen les decisions, per això els han votat a majoria absoluta, i a nosaltres ens expliquen les coses quan arriben al final. I només faltaria que no ens contestessin. Esclar, que només faltaria que no ens contestessin. Però tot i així, li he de recordar que encara estem esperant un document d'una memòria econòmica que se'ns va prometre en una reunió amb el senyor Nicolás Arocas, que encara no hem rebut. Gràcies. Senyora Gimeno. Bé, jo el tema enrevessat, en veritat, sincerament, no sé per on va. Perquè enrevessat, en tot cas, no hi ha absolutament res. Perquè tots els paradistes que hem estat parlant des del primer dia i amb totes les reunions, els paradistes del mercat actual, del mercat de la Raureda, vull dir, no ha hagut cap mena de problema, vostè ho sap igual que jo. O sigui, en tot cas, enrevessat, res. Amb la qüestió de que nosaltres ho sabem fins al final, doncs el mateix que nosaltres li he dit abans. I jo no tinc coneixement de que estigui res pendent que nosaltres li diguem. Per què? Perquè el pressupost del que representava el mercat està clarament, ho tenim tothom, el que representa les despeses, perquè a més és que s'han fet moltes reunions i s'han dit quin cost representava el mercat, quin cost assumia l'Ajuntament, quin cost assumien els paradistes. O sigui, jo sincerament no entenc el que vostè m'està dient, però en tot cas, quan vulgui, parlem. Molt bé, d'acord, doncs passem a la votació. El que sí li dic és que segurament s'enterarà vostè abans que jo de les persones que estaran adjudicades i la regidora, perquè vostè està a la comissió informativa i jo no, o sigui que això anirà així. I afortunadament és així també, perquè també no hem de saber tots. És a dir, aquí hi ha uns procediments i funcionen com funcionen i qui escolleix són les qualificacions tècniques i ja està. Molt bé, doncs passem a la votació d'aquest punt. Vots a favor de la proposta? Molt bé, poden baixar. Vots en contra? Abstencions? Molt bé, doncs queda aprovada la proposta. Parlaríem al punt 14, que és aprovar els convenis a subscriure entre l'Ajuntament i diverses escoles de Viladecans pel projecte d'estalvi energètic 50-50. Té la paraula el senyor Tienza. Bé, per una vegada començaré pel principi, perquè aquí tot va començar amb el pacte d'alcaldes, que penso que va ser el 2010, en el qual es va adquirir un compromís per lluitar contra el canvi climàtic i baixar les emissions de CO2. Nosaltres aquí tot això ho vam traduir en una estratègia per un Viladecans sostenible, que de mica en mica, amb pocs recursos, però amb una certa tossudesa, anem desplegant a la nostra ciutat. Es tracta de fer més amb menys i, a més, fer-ho millor, viure igual amb menys despesa energètica. I aquí ens vam trobar amb uns aliats malvinguts i, en part, inesperats: l'augment de preu de les energies i la crisi econòmica. L'estalvi energètic va guanyar prestigi perquè es traduïa en ecologista estalvi de CO2, però en capitalista estalvi en euros. He de dir que és més fàcil dir-ho que fer-ho, perquè necessita d'una complicitat indispensable, un canvi de cultura, un canvi d'hàbits en els arquitectes i els enginyers que planifiquen, en els funcionaris que gestionen, en els usuaris que encenen i apaguen els llums, en els usuaris que posen la calefacció o l'aire condicionat, i quan paguem tots, el pressupost municipal sembla
de vegades que no pagui ningú. Això era, i en part segueix sent, la nostra despesa invisible, i el canvi de cultura era, i encara segueix sent, una assignatura encara pendent. Però si hem de canviar la cultura, hem de canviar l'educació, i qui millor, i què millor lloc per fer-ho que dins de les escoles. I no es tracta només que a les escoles la despesa invisible la paga la butxaca invisible, però sí cal canviar els, si cal canviar els hàbits, caldrà començar amb força a fer-lo allà on també es fan i es desfan, els hàbits, a l'escola. Si cal canviar la cultura de la despesa energètica, cal fer-ho amb la gent, i en pocs llocs la gent s'assembla més a la gent que a la gent de les escoles. Allà tenim els nens, tenim els mestres, el personal de neteja, els conserges, i tenim també indirectament els pares dels nens, allò que diem la comunitat educativa. Una escola d'Hamburg, l'any 94, va començar a treballar i va descobrir allò que semblava evident. Si el treball de l'escola al voltant de l'energia es tradueix en un consum més eficient, en aprofitar la llum del sol, en trobar l'equilibri entre el confort i la despesa, en guanyar coneixement per gestionar el gas i l'electricitat, i tot això significa més un estalvi per l'administració, val la pena premiar-lo. Per què no repartim, vam pensar, a Hamburg, no a Viladecans, l'estalvi entre l'administració i l'escola? Meitat i meitat. Així convertim la meitat dels fruits d'un millor coneixement energètic en una cosa concreta. Diners per dotar millor l'escola. La comunitat educativa li toca decidir en què gastaran aquests diners. I això, i amb aquesta idea d'una escola hamburguesa, es va fer el programa Euronet 50-50. I això és el que portem a l'aprovació. Els convenis a 7 escoles de Viladecans que s'han acollit a aquest programa municipal 50-50. I què són? I que ho dic perquè em sembla que val la pena dir-ho. Camp Palmer, Enxaneta, Garrofer, Marta Mata, Mediterrània, Montserratina i Pau Casals. Jo, en aquest cas, confio en la unanimitat de tots vostès, no tant per la gestió política, que sempre és millorable, sinó pel compromís de treball i millora que suposa per la comunitat educativa de les 7 escoles firmants. Per tant, us demano el vot favorable. Moltes gràcies. Paraules en aquest punt. Senyor Padilla. Sí, gràcies, senyor Tienza. És vostè bastant modest. Perquè si jo no recordo malament, el tema de Viladecans i l'ahorro energètic ve abans de la crisi. Ja fa molts anys que aquesta població, aquesta ciutat, està treballant amb aquests temes. Evidentment, el nostre grup votarà a favor. Votarà a favor, a més, perquè vostè mateix ens ha explicat que està jugant en cartes guanyadores. Cartes guanyadores perquè vostè ja té l'evidència de que això funciona, perquè ja ha fet la prova. Tenint aquesta evidència i veient que és anar a guanyar i no tindre cap cost, per supost que li votarem a favor. Gràcies. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Muros. Sí, jo evidentment també estic a favor de tot el que sigui estalvi. Estalvi energètic, evidentment tots hem d'estar en aquesta línia. Vostè no ha anomenat a les companyies elèctriques al principi, quan ha parlat de tots els que intervenien en aquest tema, són els principals. O sigui, si aconseguim que baixem el preu del quilowatt i les taxes i els impostos que estan en la factura, doncs aconseguirem una cosa molt més important, segurament en quantitat, que el que podem fer amb les nostres actituds. Vostè ha parlat de canviar d'hàbits. Miri, canviar d'hàbits, o sigui, no sé a què es refereix quan diu canviar d'hàbits, perquè jo, que jo sàpiga, els alumnes d'una escola no decideixen a quina temperatura s'ha de posar l'aire condicionat o la calefacció, perquè això ve regulat per una sèrie de normatives i, per tant, hi ha un tècnic que ho ha de posar, per tant, aquí no poden intervenir. No decideixen quina quantitat d'aire de ventilació han d'utilitzar, perquè també està regulat. No decideixen fixar el nivell d'il·luminació artificial, perquè també està fixat. És a dir, quan parla de canviar d'hàbits, suposo que no està pensant en anar amb abric per poder tancar la calefacció, perquè això aniria en contra de les normes. Crec que això no és el que vostè pensa. Aquests col·legis no estan tots en igualtat de condicions.
hi ha escoles que són molt noves, són escoles que s'han fet recentment amb les noves normatives de control tèrmic i que fan que, evidentment, hagin tingut en compte tota una sèrie de paràmetres per estalviar energia. Escoles més antigues, com el Garrofer, evidentment s'han fet amb uns altres criteris i aquí sí que tenen molt més camí per recórrer. En aquest sentit, segurament el resultat serà que aquestes escoles que estan en situació constructiva molt més deficitària, no tenen dobles vidres, no tenen sistemes de protecció solar, etcètera, etcètera, doncs aquí sí que segurament fent petites modificacions doncs es produiran estalvis més importants. Crec que això convé saber-ho, perquè evidentment una escola que s'ha fet fa 3 anys s'ha fet amb tots els criteris d'estalvi energètic que avui dia s'han d'aplicar per normativa. I per tant, aquí crec que la possibilitat d'estalvi és molt reduïda. I en qualsevol cas, no crec que s'hagi d'associar als hàbits. En aquest sentit, s'ha de tenir una certa... Suposo que als educadors no se'ls anirà en aquesta línia. Els hàbits és de l'escola doncs, estan definits, o sigui, hi ha uns paràmetres superdefinits de com funciona una escola en tots els aspectes hidrotèrmics, i per tant aquí no hi ha possibilitats de modificar hàbits. Vale? Nosaltres votarem a favor, evidentment, però m'agradaria que aquestes reflexions es poguessin recollir. Molt bé. Senyor Tenza? Sí. Vostè, senyor Muro, penso que té... Perdó. Què? Vostè penso que té la professió d'arquitecte. Si no... O sigui, heu de canviar de cultura. O sigui, aquí el que intentem primer és estalviar CO2. I estalviar CO2 no vol dir que baixi o puxi el preu. He dit que en aquest sentit la companyia elèctrica va ser una aliada, sinó que el que necessitem és fer menys despesa energètica. Vostè diu, això és impossible. Vostè, o sigui, el que fa és rendir-se abans d'intentar-lo. Hem intentat modificar els hàbits. Els hàbits què vol dir? Han d'estar enceses totes les llums d'un passadís tot el dia, encara que hi hagi llum suficient del sol. Si es tenen enceses, es gasta llum. Si no es tenen enceses, no es gasta llum. Tots els nens, quan van a fer pipí, agafen i petxen precisament allò que és per fer pipí i no per fer aigües majors, ho fan sempre. Doncs probablement, si ho fan més vegades i més nens, la despesa de l'aigua baixa. La llum es posa sempre quan no hi ha suficient llum solar o és un hàbit entrar a la classe, sigui l'hora que sigui, i tenir la llum oberta? Si quan tenim suficient llum del sol, aprofitem la llum del sol per estalviar, i això és un hàbit, deixar la llum encesa, això ho podem fer i podem estalviar. De fet, Quan aquí un company ha dit que juguem en cartes marcades, ho hem provat a una escola i hem estalviat el 16% sense invertir ni un duro ni canviar ni una bombeta. Què hem de fer? Hem de fer una cosa que ens costa entendre i és el recorregut de l'energia, la ruta de l'energia dins d'una escola. I això com ho fem? Ho fem monitoritzant. Veiem la despesa i veiem que si canviem els hàbits tenim un impacte important en la despesa o no el tenim. Per tant, nosaltres confiem en les inversions, confiem en el que vostè ha dit molt bé, que és el tema de l'estalvi energètic, com són les parets, quan hi ha de despesa d'energia que se'n va per les parets perquè hi ha una insuficient climatització, però els hàbits són importants i sobretot els hàbits creant cultura d'estalvi. I això ho hem de fer ja a l'escola amb el tema de l'energia i per això aquí cobrem per dos cantons. Per un cantó, per l'estalvi que significa a nivell municipal i també per la cultura que donem al conjunt de la comunitat educativa. Més paraules en aquest punt, senyor Muros? Sí, vostè, senyor Tienza, em sembla que és periodista, no? Pel que he vist en el seu currículum. Sí. Li donaré la raó en lo del pipí i el popó. Això té raó, o sigui, apretar un botonet un altre sí que se li pot ensenyar amb un nen. Però si la llum del passadís es tanca o no, això ho he definit per normativa. La normativa diu que un espai d'ús esporàdic s'ha de tancar automàticament. Per tant, s'han de fer bé els edificis. I a vegades no és qüestió que els arquitectes ho projectem d'aquesta manera, sinó que les administracions competents doncs, facin complir les normatives. Molt bé, doncs passem a la votació. Vots a favor de la proposta? Molt bé. S'aprova doncs per unanimitat.
I passem al punt següent de l'àrea ja dels punts de control i fiscalització, que hi ha una moció de Convergència i Unió sobre l'adhesió a la taula pel dret a decidir del Baix Llobregat. Té la paraula el senyor Lozano. Sí. Bé, ja l'any passat el Parlament de Catalunya va aprovar el manifest del Pacte Nacional pel Dret a Decidir. El que es pretén amb aquest manifest és que tota mena d'entitats, especialment pensat per entitats i institucions públiques, puguin adherir-se en aquest pacte nacional, que el que fomenta és que arriba a fer una consulta en què es decidirà el futur de Catalunya. D'entrada, deixar molt clar que el que estem, per tant, defensant amb aquest punt d'avui, quan demanem adherir-nos a aquesta taula, és que es faci la consulta. No és un manifest encaminat a dir que s'ha de votar a favor de la independència o que s'hagi de votar una altra postura, sinó que dona accés a totes les opcions, però que es voti. Que Catalunya, democràticament, els seus ciutadans puguin anar a les urnes i decidir el seu futur. No podem negar aquest dret als ciutadans. No podem negar, per exemple, la radicalitat democràtica, per exemple, la convicció en el que és l'essència de la democràcia. Un poble té dret a anar a les urnes i sol·licitar el dret aquest a anar a les urnes per decidir el seu futur. I no es pot negar al poble català, i no es pot negar a la gent del Baix Llobregat. El fet que aquesta taula arribi al Baix Llobregat, que es faci una taula específicament al Baix Llobregat perquè participin les entitats i els ajuntaments d'aquesta comarca, té una especial rellevància. El Baix Llobregat té la seva peculiaritat dintre del context de Catalunya. Té fama, té la imatge de ser potser la comarca menys partidària del dret a decidir pel seu origen, de la seva població, etc. Vull recordar que a les eleccions de 2012, els partits partidaris del dret a decidir, i amb això incloc una sèrie de partits, no incloc el PSC, incloc Iniciativa, Convergència i Unió, CUP, Solidaritat i Esquerra Republicana, van sumar en el Baix Llobregat 185.000 vots, el 46% dels vots. És a dir, el Baix Llobregat sí que és partidari que es porti aquest tema. Els partits contraris, que consideraré PP, Ciutadans i UPyD, no van arribar al 30%. El Partit Socialista, que per ara no el posa a 14 dels grups, tindria el 20%. És a dir, el Baix Llobregat també se sol·licita això. No ens serveix l'excusa de que el Baix Llobregat és una comarca diferent, etc. El Baix Llobregat, com a part que és de la societat catalana, s'ha mogut durant aquests mesos per sol·licitar també el dret a decidir. Entitats del Baix Llobregat s'han apuntat ja moltes a aquesta taula pel dret a decidir, de nivell comarcal. 18 ajuntaments d'aquesta comarca ja ho han fet. La taula ja està en marxa, encapçalada per una personalitat política bastant important, l'exalcalde de Cornellà, senyor Frederic Prieto, que va ser alcalde del PSUC en el seu moment, i compta amb la participació d'ajuntaments de tot signe polític, d'ajuntaments governats per Convergència i Unió, governats per Iniciativa per Catalunya, com el del Prat, per Esquerra Republicana, i ha tingut en alguns municipis el vot a favor de regidors del Partit Socialista. Fins i tot en un municipi va tenir l'abstenció del Partit Popular, però seria de forma excepcional. Sí, a Sant Vicenç dels Horts, el Partit Popular va votar en blanc. És un municipi bastant singular, també. És molt important, com dic, que el Baix Llobregat també tingui aquesta taula. Altres comarques sabem que hi ha un suport molt important, etc. El Baix Llobregat s'està mobilitzant en aquest sentit. Jo recordo de forma molt emotiva quan el dia 11 de setembre passat vam organitzar l'Assemblea Nacional Catalana, Unió Cultural, Convergència Democràtica, Esquerra Republicana, etc., autocars per participar a la Via Catalana. No passava per aquí i ens va tocar la gent de Viladecans. A molts de nosaltres anar a zones com el Baix Penedès o l'Alt Penedès a participar de la cadena humana que es va organitzar i que va congregar més d'un milió de persones. Moltes venien del Baix Llobregat i moltes venien de Viladecans. En aquell moment, per cert, Viladecans no va organitzar cap acte relacionat amb això de forma institucional, però va ser molt emotiu que casualment vam tornar a la plaça de la Vila just a l'hora que hi havia un acte del pregó de la Festa Major i gràcies a això l'aspecte de la plaça de la Vila en aquell moment va tenir diverses samarretes grogues aquí dia 11 de setembre. Hi havia un acte de la Festa Major, no el pregó, perdó, era l'acte institucional de la Diada que es feia a la plaça de la Vila. Com dic, aquí demanem el vot d'aquest ajuntament que s'adhereixi, com 18 ajuntaments més d'aquesta comarca, ja són més de la meitat, en aquesta taula pel dret a decidir. Que és, insisteixo, un crit a participar de que es faci una consulta democràticament en què es pot defensar la postura favorable a la independència, la postura contrària, qualsevol postura es pot defensar, però que el que es defensa és democràticament decidir el nostre futur. Aquest procés va endavant, la consulta va avançant cada vegada més cap a la seva realització, el Baix Llobregat participa d'aquest procés i el que seria una autèntica llàstima és que Viladecans no hi participés i quedés al marge d'un procés que pot ser realment històric per Catalunya. Paraules amb aquest punt? Ningú? Senyor Delgado? Gracias, señor alcalde. Bueno, en este caso, al señor Lozano se le llena la boca con la palabra democracia, con que nos dejen decidir. Es como una súplica, ¿no? Déjennos decidir, por favor. Bueno, pues a mí me gustaría que nos dejaran decidir, pero también sobre otros temas. Por ejemplo, mire, ustedes gastan o se están gastando 2.500 millones de euros en los últimos 5 años en la televisión TV3. Se gastan 32 millones de euros en doblar películas del catalán al castellano.
5 millones de euros es lo que se van a gastar ustedes en la próxima consulta a final de año. 600.000 euros es lo que le cuesta solamente la embajada de París a los catalanes. ¿Por qué no decidimos sobre esto, señor Lozano? Bueno, muchas gracias. Señora Tienza. Sí. Bé, el dret a decidir, de fet, és un concepte més polític que jurídic. I la pregunta que ha aprovat el Parlament... Com ha anat això de les intervencions? Perquè jo dic perquè primer no. Si s'ha de fer les intervencions, jo penso que és important que s'obri un torn d'intervencions i que es tanqui i que no vagin demanant, perquè a mi m'ha passat i no ho he fet. En tot cas, respeto la seva decisió, però sembla que és una mica normal. Vale. La pregunta que ha aprovat... Un moment, senyor Tienza. Sí. Com vostè sap, sempre, des que jo sóc alcalde, l'ordre d'intervencions és... de dreta a esquerra, amb l'ordre que estem en aquesta taula, independentment del número de regidors que té cadascú, independentment de qui la demana, independentment de que se m'hagi demanat última hora, sempre incloc a tothom, sempre dono la paraula a tothom i sempre ho faig pel mateix ordre, perquè a més ja ens coneixem i per tant a vegades no em demanen la paraula i ja ho apunto, perquè ja espero que me la demanin al mig del debat. No, sí, no, per tant, avui doncs continuem igual. Se m'ha passat, el senyor, jo ho he dit, no havia demanat la paraula, l'ha demanat ara. Si volen ser més estrictes, li torno la paraula al senyor Padilla, però home, si ser més estrictes ho seré a partir d'ara per tothom i per sempre. Llavors, a veure, no ens hem demanat. Ja sap, senyor alcalde, que a mi m'agrada que sigui molt flexible. Per tant, sigui flexible. Tot sortiu guanyant de que jo sigui flexible. Per tant, continuem amb la flexibilitat, continuem parlant i després hi haurà un segon torn i ja demanareu amb el torn que sigui. Bé, vinga, endavant. Jo deia que el dret a decidir és un concepte més polític que jurídic i que la pregunta que ha aprovat el Parlament és una consulta perquè els ciutadans i les ciutadanes de Catalunya es puguin expressar per dir la seva voluntat sobre el seu futur. De fet, li pregunten, vol que Catalunya sigui? I llavors sabeu la pregunta en arbre i tot això. Nosaltres creiem que el dret a ser consultat sobre les coses que ens preocupen hauria de tenir el suport unànim de tots els grups. Si estiguéssim en un país que funcionés normal. Perquè preguntar no és ofender. Podríem preguntar, a vostè li agrada la independència? Sí, no? No és problema. Jo sóc dels que no només vaig votar sí a la Constitució, sinó que vaig fer campanya a favor del sí i que estic orgullós de la Constitució que vam fer i que vaig ajudar a aprovar. I crec sincerament que la Constitució que jo vaig votar permet la consulta i no podem posar, perquè no podem posar mai la Constitució per davant de la gent, sempre ha d'anar una mica enrere de la gent, i no es poden trencar cada vegada que parlem de la consulta la Constitució al cap com si fossin les taules de la llei mosaica de pedra i fan mal, o els toms de l'enciclopèdia Espasa. Negar-se a preguntar és tenir por a la resposta de la gent i, de fet, és practicar allò de la tàctica de l'avestruz. I algú dirà, i jo diria que potser amb raó, que es confon els partidaris del dret a decidir amb els partidaris de la independència. Nosaltres som un lloc de confluència entre federalistes i independentistes, però majoritàriament compartim l'exigència de la consulta i d'una solució federal amb Izquierda Unida a nivell d'Espanya. I volem reformar la relació entre Catalunya i la resta d'Espanya. Volem blindar el respecte cap a la llengua catalana perquè no es consideri un caprís dels catalans, sinó un patrimoni de tothom. Volem més autogovern i competències blindades, però volem que parlin les urnes. Única manera de resoldre el problema i que no s'eternitzi. Perquè votant resoldrem aquest problema, si no per sempre, perquè en política la paraula sempre és difícil que existeixi, sí per un llarg temps, com ens ha servit fins ara aquesta Constitució. I no és cert per nosaltres que la consulta no sigui constitucional, perquè té un valor consultiu i no executiu. Té un valor polític sense transcendència jurídica, encara que ja sabem que en aquest país tot és relatiu. Els mateixos articles prohibits de l'Estatut de Catalunya en nom de la Constitució són totalment vigents
a l'Estatut d'Andalusia i no passa res. Ni tan sols el Vidal Quadras, que quan era diputat del PP va demanar la intervenció de la Guàrdia Civil, tampoc la demana ara que vol ser diputat de Vox. I totes les comunitats són iguals, però el País Basc té un règim fiscal i econòmic diferent als demés i tampoc no passa res. La Constitució no ha de ser ni una barrera ni una presó. La Constitució és un acord que va néixer amb voluntat flexible per adaptar-se amb l'acord de les parts per viure junts a gust. Cap Constitució pot substituir el desig d'estar junts i si aquest desig desapareix majoritàriament és que la política ha fracassat. En el cas de Rajoy no podem dir ni això. No li ha donat a la política l'oportunitat a fracassar perquè la política fins ara, en aquest sentit, no ha existit. Demanem donar una oportunitat a la política abans i després de la consulta. Si no es vol preguntar, és perquè no es vol escoltar. Quan la política ha d'estat, la gran política, quan hi ha un problema, és la que és capaç de dissentir, d'estar en desacord, de parlar, de preguntar, d'escoltar, d'intercanviar sessions, d'acordar i de decidir. I no perquè perdi ningú, sinó perquè guanyem tots. I precisament perquè volem guanyar tots, perquè volem una pau psicològica en aquest país, precisament per això nosaltres recolzem el dret a decidir i la consulta. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Padilla. Sí, bé, moltes gràcies. És evident que el nostre grup votarà en contra. Després de tot el magnífic discurs que ens ha fet el senyor Atienza, hi ha diverses coses que m'agradaria dir. I per començar és, si tothom té dret a decidir, fem una cosa, fem les coses conforme a llei, modifiquem primer la Constitució, que ens permeteixi fer el que voleu fer, i després fem la consulta. Però no, vosaltres no parleu de modificar la Constitució, de fer servir els tràmits legals que s'han de fer servir per modificar les lleis. No, simplement voleu fer que les lleis i expresseu totes les vostres idees per modificar aquestes lleis, per fer-les vindre a vosaltres. Però no és així, o sigui, si les tenim i les hem votat, les hem de fer cas, que és el que els demanem a tots els nostres ciutadans. Quan no compleixen una norma, el ciutadà que li fem? No el premiem. Ara, per nosaltres sí, pels polítics val. Sí, va ser a què? Va ser a les nostres idees, a la nostra ideologia, als nostres pensaments? Podem fer el que vulguem? O ens hem d'assumir a l'imperi de la llei? Ens hem d'assumir a l'imperi de la llei. Ningú ha dit, que jo sàpiga, ningú ha dit encara que no es pot modificar la Constitució, que és la via legal per fer això. No, aquí la gent es salta les normes. Evidentment, el dret a decidir. També, jo tinc dret a decidir també sobre altres parts d'Espanya? Pregunto, tinc dret a decidir si Andalusia se'n vol anar? Si jo em considero espanyol, jo penso que aquella terra és un tros meu. Tinc dret a decidir? O sigui, al revés, també? Com va això? A veure, sisplau. Estem en un debat del ple de l'Ajuntament de Viladecans. La gent que assisteix com a públic, assisteix com a públic. Per tant, qui parlen són les persones que estan en aquesta taula. I totes les opinions tenen la mateixa legitimitat perquè han estat recolzades pels ciutadans que han votat a les persones que estan en aquesta taula i, per tant, tenen el mateix dret a parlar amb silenci del reste de la gent. Per tant, el que demano és que escoltin i, si algú té opinions, que se les guardi. D'acord? Continuï. Gràcies, senyor alcalde. Per això dic que és evident, o sigui, és evident la nostra posició. Nosaltres votarem en contra i esperem que aquest procés, al final, acabi al Parlament, si no ara, dintre d'uns anys,
es puguin modificar la Constitució, legalment es faci tot el que s'hagi de fer, i si surt i arriba el moment de votar, que puguin votar tots. Moltes gràcies, senyor Padilla. Senyora Salmerón. Sí, el cert és que això ja ho hem viscut unes 10 ocasions, no?, amb aquest ple, i el que és cert també és que tots sabem d'antuvi què passarà amb aquesta votació. I el que és cert també és que tots hem expressat en diverses ocasions, primer, quina és la nostra postura, i segona, una cosa que a mi sempre em fa molta gràcia, perquè crec que no ho som cap dels presents, la nostra opinió jurídica sobre el fet. Jo no ho faré avui, perquè evidentment es pot reformar la Constitució o no, evidentment es poden fer moltes coses, però el que està claríssim és que a través del diàleg tot això podria ser possible. I el que està claríssim també és que crec que no ha estat la nota predominant. Aquestes alçades, a més, tot i que ens hem llegit la moció amb molta atenció i tot i que li he de dir, senyor Lozano, que realment no ens sembla que la moció sigui ni agressiva ni no agressiva, ni ens demani res que no puguem complir, ni fins i tot, de fet, entre els companys la vam comentar per això mateix, perquè ens semblava que la podríem subscriure, però el que és cert és que aquestes alçades ja no ens podem extraure de quin és aquest debat, ni ens podem extraure d'aquest soroll, ni de que se'n parli a l'estat de la nació, al debat de l'estat de la nació, ni que se'n parli cada dia des de TV3 fins al Twitter, en diverses ocasions, insultant a uns o als altres, o deixant d'insultar-los. Això està passant fins al punt de que vostè, quan ha defensat la seva moció, ja ens ha dit, d'alguna manera li ha calgut especificar que era una moció que no era per la independència, perquè ja se sobreentén i perquè aquest debat ja l'hem fet moltes vegades, i li ha calgut especificar que el Baix Llobregat sembla ser que no som independents, però que ens agradaria, o que... Total, que ho hem hagut de justificar. I si ens posem en aquests termes polítics, doncs ho tornem a dir clarament. El PSC, en concret el PSC de Viladecans, doncs no és independentista. Defenem altres opcions, les hem explicat altres vegades i no cansaré l'audiència tampoc amb les nostres teories federalistes, perquè ja sabem que no els interessa a la resta del públic ni dels partits, però és així. Creiem que és una opció molt vàlida, que creiem que és una opció legítima i creiem que és una opció que ens podria portar a molts camins. Però bueno, no és aquest el debat, tot i que jo crec que sí, però en fi, ja sabem què és el que passarà al final de la votació i senzillament doncs, expressar novament quina és la nostra postura. Molt bé, ja no sé si cal una altra ronda. Sí, Lozano? Cal, evidentment que cal. Vinga. Senyor Padilla, estic bastant d'acord amb vostè. Escolti, fem-ho com diu vostè. Fem un procediment de reforma constitucional. Canviar la Constitució perquè qualsevol territori de l'estat espanyol que vulgui exercir el seu dret a decidir ho pugui fer. Fem-ho lleialment. De fet, tot i que vostè diu el contrari, és la línia que porta el Parlament de Catalunya. En aquest moment hi ha una proposta que va ser aprovada al Parlament de Catalunya fa bastants pocs dies, amb 87 vots a favor, per la qual s'ha presentat una petició a Madrid perquè es concedeixi a la Generalitat la capacitat legal, perfectament legal, de convocar referèndums. És la forma legal constitucional de fer-ho. La competència de convocar referèndums és delegable a les autonomies. La petició està al Congrés de Diputats perquè sigui tramitada. Reacció del Congrés de Diputats, dilatòria. Els temes que venen de les autonomies es pot posar a la cua i sembla que amb molta sort cap a l'octubre potser es debatrà en comissió i ja veurem què passa. No es preocupi, tenim una alternativa. La mateixa proposta es presentarà pels grups parlamentaris. Grup parlamentari de Convergència i Unió, grup mixt i grup de l'Esquerra Plural. Presentaran aquesta mateixa proposta. Això farà que es debati abans. Via totalment legal. Es demanarà al Congrés de Diputats i al Senat que es concedeixi a la Generalitat la potestat de fer referèndums legals. Que vostès diuen, el Grup Popular vull dir, en el seu moment, que no, que això no és la millor manera, que la solució seria modificar la Constitució, estudiem-ho, en temps raonable. El que no s'hi val és dir que es modifica la Constitució amb la intenció de tenir el tema parat 4 o 5 anys i després acaba dient que no. Si una intenció sincera de dir és plantejable modificar la Constitució per obrir aquesta possibilitat, estarem encantats d'obrir-la, perquè la primera intenció tant del president Mas com de tots els participants del dret a decidir és fer-ho de forma legal, fer-ho de forma pactada. L'ideal que es busca és fer un referèndum consensuat en les formes, i si no, com a mínim tolerat, que amb una legitimitat indiscutible, perquè ens agrada, i és l'exemple que està seguint el Parlament de Catalunya en tots els passos que dona, fer les formes de forma impecablement democràtica.
Si vostè té una alternativa que va ser per modificar la Constitució, estudiem-la, plantegem-la. Temps raonable, eh? No ens col·loquen aquí un tema de 4 anys. Però bé, si estan d'acord amb això, sí. Hauríem de començar el Partit Socialista, també, per cert, però vaja. Per qui diríem? Però si són sincers amb això, el que passa és que, evidentment, tots sabem que no seria la intenció. Evidentment, la postura del Partit Popular és l'immobilisme total i absolut i la Constitució és absolutament inamovible, és immodificable, és intocable totalment, excepte quan Europa ens diu que hem de limitar el dèficit i en 48 hores hem modificat la Constitució per posar una limitació. Llavors sí que es pot fer ràpidament, inclús a l'estiu, que és encara més difícil. O excepte, com va ser necessari, donar dret de vot als ciutadans de la Unió Europea. Això també ràpidament va estar modificada i era ni més ni menys que el dret de vot el que estava modificant als anys 80. Bé, doncs, fantàstic. Jo prenc tota la seva idea, si vol la plantejo. Diu que la consulta es faci tot a Espanya. Bueno, no té massa lògica en el sentit de que a la Gran Bretanya s'ha donat l'exemple que la consulta que es farà a Escòcia es farà només a Escòcia. No té cap sentit, i allà ho hem vist molt clarament, que els anglesos deixessin el futur d'Escòcia perquè el que s'està parlant és del futur d'un regne concret dels que formen el Regne Unit. Però sí que li faré una pregunta. Suposem que fem la consulta a tot Espanya i el resultat és un 80 i escaig, 90 i pico per cent de vots contraris a la independència de Catalunya. Però que dels vots emesos a Catalunya hi ha hagut una majoria dels 50 i pico, 60 i pico a favor de la independència de Catalunya. Realment Espanya voldria mantenir en el seu territori, en la seva unitat territorial, una comunitat autònoma que la seva població ha dit que no vol ser part d'Espanya? Ser part d'Espanya, ser espanyol, senyor Padilla i companyia, ser espanyol és un orgull, és un dret o és un càstig que resulta que encara que una majoria votés en contra de ser espanyol hauríem de seguir sent-ho permanentment? Siguin democràtics i si Catalunya vota continua sent espanyola, doncs ho seguirà sent. Però si en el seu moment es fes una votació a tot Espanya fins i tot i a Catalunya sortís aquest resultat, respecti-ho, perquè li estarà dient un número molt important d'habitants que desitgen un canvi institucional. I el que no es pot pretendre és tenir la gent contra la seva voluntat dintre d'un estat. A la llarga això mai no funciona. El senyor de Plataforma per Catalunya, el senyor Delgado, comentava que demanem que ens deixin decidir. Nosaltres demanem el dret a decidir, que és un dret que es té, que inclús les Nacions Unides l'ha reconegut des de fa més de 60 anys. Els pobles tenen el dret a decidir el seu futur. Si li sembla que demanem que ens deixin decidir és perquè, com que ens deneguen contínuament, hem d'estar aquí insistint. Però el dret estem convençuts que el tenim i per això prenem totes les mesures. Dintre de la legalitat i, si no, buscarem la forma el més legal possible amb lleis que ho avalin i, si cal, recorrent organismes que ho puguin acreditar perquè es faci de forma correcta. Però el dret a decidir es té. I és un dret que, per tant, s'ha de poder exercir i que la tossuderia per negar-ho no és la que impedirà que es faci això. I la senyora Tizio i Frank Matís, però en general estic bastant d'acord amb el que ha dit, insistint en el que dèiem. És que és cert, aquesta taula que avui estem votant, el que demana és que es faci una consulta i dintre d'ella es pugui demanar el vot favorable o contrari, cosa perfectament legítima. Perfectament legítima, si és que es tracta d'exercir la democràcia i els hi he dit més una vegada, si és que hi ha molts arguments segurament per seguir sent part d'Espanya, però no aconsegueixo que ningú els digui. I això és el que els acaba de desarmar. Doni aquests arguments que segurament bastantes persones sí que els podrien convèncer. A l'entossudir-se, a no donar arguments, no acaba sent mai bon resultat. La senyora Salmerón apuntava que no hi ha hagut diàleg, jo no estic d'acord, jo crec que hi ha hagut molts intents de diàleg per part catalana, no només del president de la Generalitat, sinó de moltes bandes, però és que la porta està tancada a pany i forrallat i no hi ha forma de fer-ho. La defensa del federalisme que fa el PSC, jo, sincerament, jo quan vaig sentir la doble pregunta que es farà en aquesta consulta, la primera sensació que vaig tenir és aquesta estructura a qui afavoreix és el Partit Socialista. Tenen una opció magnífica de participar en la consulta, defensar un sí a la pregunta de l'estat propi, un no a la pregunta de la independència, i si sortís aquest resultat estaria sortint pràcticament un suport a certa forma de federalisme. No entenc que el Partit Socialista no vulgui aprofitar l'oportunitat d'unir forces amb els altres per, dintre d'aquesta consulta que reivindiquem tants, defensar el federalisme, si és el seu model perfectament legítim també. Em lamento que caigui en la tossuderia també de que no es pot votar i hi ha hagut una evolució en aquest sentit. Però pensin-se una vegada més, tal com està la doble pregunta, si alguna opció dona joc és aquestes terceres vies, digui-li federalistes, digui-li d'altra manera, com la que defensen vostès. Seria l'opció, qui sap, de poder-ho defensar i de qui sap si de poder sortir guanyadors. Siguem democràtics, anem a aquesta consulta, hi ha tres opcions possibles, veiem quina és la que volen els catalans. Bé, això els convenço i així s'ho repensen i així Viladecans no es desmarcarà i en una comarca de 28 municipis en què 18 ja s'han apuntat a la taula pel dret a decidir del Baix Llobregat, Viladecans no serà l'excepció i també participarà d'aquesta institució. Bé, més paraules, senyor Padilla, senyor Muros... Bé, senyor Padilla i senyor Muros. Miri... De totes maneres... Entenc que és un tema emocionant, però no. Demano que no es facin entre vostès... No. Miri, entenc
el que vostè pensa i el que vostè veu, perquè, per sort, des de fa 50 anys visc aquesta terra. Llavors, l'entenc perfectament. I sé com ha evolucionat tota la política catalana, perquè l'he viscuda, sé com han evolucionat, sé com s'ha arribat a aquest punt, i també sé si sóc català. I li diré que sí, sóc català. Però també sóc molt espanyol. I ha fet un comentari que no m'ha agradat, que és el que ha fet dient si ser espanyol és un càstig. Miri, aquest dematí he pensat que hi ha milions de persones, que estan orgulloses d'un espanyol. Perquè avui aquest espanyol ha presentat la vacuna de la malària. I sí, em sento molt orgullós d'aquest espanyol, senyor Lozano. Senyor Muros? Bueno, PP i Convergència, pues us ha d'acord ja d'una vegada, tanquem el tema. Jo com a ciutadà estic absolutament far d'aquest tema ja. Escolti, posin d'acord, votem i s'ha acabat. Que cada dia que passen moltes coses, a part d'això, la política del PP i de Convergència són unes orelleres de ruc que van mirant cap endavant, i aquí darrere hi ha gent que va quedant sense habitatge, gent que està a l'atur, gent que no té recursos, escoles que no tenen financiació, etc. O sigui, posin d'acord, votem i tanquem el tema d'una vegada. Per cert, jo votaré que sí. Votarà que sí per tancar el tema d'una vegada. Molt bé. Bueno. Bueno, la veritat és que jo crec, com ha dit la senyora Salmerón, hem discutit prou aquest tema amb l'Ajuntament. Jo sí els diré una cosa com a alcalde de Viladecans. I és que, la veritat, estic una mica fart de que assenyali sempre el Baix Llobregat com si fóssim un bitxo raro. I jo li diré una cosa, el Baix Llobregat rep 10 vegades menys del que porta Catalunya, no un 8%, 10 vegades menys d'inversió de la Generalitat de Catalunya del que porta Catalunya. I m'indigna quan molta gent demana la independència amb els diners del Baix Llobregat. Aquesta és la qüestió. Moltes comarques viuen del Baix Llobregat. I per tant, el mínim respecte que demanaria és que no assenyali el Baix Llobregat com una cosa rara, que estan votant no sé què. Escolta, el Baix Llobregat viu gent que opina d'una manera i opina d'una altra, igual que una altra. I la realitat del Baix Llobregat és una comarca castigada per l'atur, castigada per la crisi perquè és una comarca industrial, i en aquests moments la solidaritat del conjunt de comarques de Catalunya amb el Baix Llobregat és que rep un 10% del conjunt de recursos que el Baix Llobregat aporta a l'economia de Catalunya. I aquesta és la realitat. I jo crec que en 2-3 anys de discussió que teníem amb això, el Baix Llobregat no ha modificat aquesta circumstància. No ha rebut més aportacions de la Generalitat de Catalunya amb inversions. Aquest any encara menys. No hem rebut més recursos per a les nostres escoles públiques, que com avui s'ha vist s'estan tancant. No hem rebut més recursos per a la nostra estructura sanitària. Per fi es construeix aquest any l'ambulatori, que fa 3 anys vaig firmar la llicència d'obres perquè comencés la seva obra, i es va aturar, i hi havia pressupost, i es va aturar, per fi, aquest any. Però el Baix Llobregat, amb el seu conjunt, no està rebent la solidaritat de Catalunya. I, per tant, a mi m'agradaria, com a alcalde del Baix Llobregat, que a part de discutir totes aquestes qüestions filosòfiques, morals, que segurament donaran resultat al que sigui, en 3, en 4 o en 5 anys, perquè això tampoc és per demà, sigui el resultat que sigui, mentre resolguem els problemes que té la gent del Baix Llobregat. I els problemes que té la gent del Baix Llobregat és la insolidaritat de tota Catalunya, que no està portant recursos per reactivar la nostra activitat econòmica, que no està portant recursos per donar de servei a les nostres beques menjador a les escoles, que no està portant recursos, i avui hem vist el pressupost de l'Ajuntament de Viladecans. La solidaritat de Catalunya són els 6 milions que ens deu la Generalitat de Catalunya. Aquesta és la solidaritat que està donant, que és un 10% del pressupost de l'Ajuntament de Viladecans. I per tant, a mi el que m'agradaria és que, a part de dedicar totes aquestes hores que es dedica a nivell polític al Parlament i pels partits del Parlament, igual que fem aquí a Viladecans,
també es dediqués moltes hores a resoldre aquests problemes que té la gent del Baix Llobregat, que són els que com a alcalde a mi em preocupen. Són els que jo em trobo cada dia quan parlo amb la gent de Viladecans, amb la gent del Baix Llobregat, amb la gent del costat de casa meva, amb els meus amics, amb la meva família, amb la gent que conec. I és aquesta el que li preocupa a la gent. I amb això no li estem donant solució. I per tant, estem volent decidir moltes coses, però no estem decidint el més important, que és com fem d'una vegada que aquesta comarca es reactivi, com fem d'una vegada que aquesta comarca els 6.291 aturats que té Viladecans trobin feina, totes aquestes coses que són les que a mi com a alcalde, veritablement, m'agradaria que el Parlament de Catalunya destinés el 75% del seu temps, no com està passant ara. I també li diré una altra cosa que ha dit vostè, que aquesta pregunta és una pregunta pensada pels federalistes i no sé què. No s'enganyi. Jo no puc votar amb aquesta pregunta en contra de la independència de Catalunya, perquè per fer-ho primer haig de passar un test, que si vull o no un estat, que no vull, però que tampoc em vull quedar com estic. I per tant, aquesta pregunta és una pregunta molt rara, pensada per contentar no sé qui, que dels quatre partits que la van votar, un després al Parlament no la va votar, no la va votar, i per tant és una pregunta que no resol cap dels problemes, perquè no fa la pregunta més valenta, que és, escolti, vostès volen una reforma constitucional o la independència, i ja està. Però no, preferim anar fent camins raros, situacions de buscar que si l'Estat, que si no sé què. Jo no vull un Estat independent. És que què vol dir un Estat independent? Jo vull que Catalunya es financiï millor, vull que no sé què. Això no es pot respondre amb aquesta pregunta que vostès han aprovat. Però bueno, en tot cas, la qüestió, torno a dir, no és aquesta. La qüestió és que el que m'agradaria també, que al igual que tenim tanta passió i tanta emoció amb el debat de la independència i amb el debat del dret a decidir, la tinguem també amb el debat de la situació històrica del Baix Llobregat, que mai, mai ha rebut de Catalunya la solidaritat que històricament el Baix Llobregat està donant a tota Catalunya. I aquest és el tema important. I aquí sí que tenim tots els partits i els ajuntaments del Baix Llobregat la responsabilitat del Parlament i de tot arreu fer-s'ho sentir la veu. I mentre ens dediquem aquí a discutir-nos de tot això que no ens porta res aquí, per això el Parlament de Catalunya o a les Corts portarà amb algú, aquí no, mentre discutim i perdem el temps amb això, el que està passant és l'altre. I aquí ens hem de comprometre tots, tots els partits, el PP, Convergència, Iniciativa, tots el Parlament, a defensar el Baix Llobregat i a defensar que Catalunya sigui solidària amb el Baix Llobregat. Perquè ara el que està passant és a l'inrevés. I per tant, home, com a mínim, que no se'ns estigmatitzi. Sí. Com a mínim, com a mínim. Bé. Molt bé, doncs passem a la votació ja d'aquesta moció. Votada pel nombre. Vots a favor de la proposta? Molt bé, poden baixar. Vots en contra? Molt bé, poden baixar. Abstencions? No hi ha cap. Doncs es rebutja la proposta. I passem al apartat 16 de precs i preguntes. No sé si hi ha alguna pregunta per escrit, em sembla que no. Preguntes orals? Cap. Molt bé, doncs bona nit a tothom i moltes gràcies.